Bona tarda i benvingudes al debat electoral organitzat per Feministes de Catalunya. En aquest debat coneixerem les propostes dels partits parlamentaris sobre l'agenda feminista de cara a les eleccions del 12 de maig. Ens hi acompanyen Elena Díaz, que és la candidata del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bona tarda, Elena. Hola, molt bona tarda, Mariluz. També Glòria Freixa, per part de Junts més Puigdemont per Catalunya. Bona tarda. Bona tarda. I per part del Partit Popular de Catalunya, la candidata que ens acompanya aquesta tarda és Núria Gómez. Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Lamentem, hem de dir, l'absència d'Esquerra Republicana de Catalunya, de Comuns Sumar i també de la CUP, que també havien estat convidats a aquest debat. En aquest debat volem saber la postura dels partits catalans sobre diversos temes de l'agenda feminista, els principals: la violència masclista, la prostitució, la pornografia i la relació que té la pornografia amb la violència sexual, la desigualtat entre homes i dones, el transgenerisme i els ventres de lloguer i el negoci de l'ovodonació. Començarem donant pas al primer tema, que és la violència masclista i els feminicidis. Donarem algunes dades per començar. Parlem que patim una violència últimament a Catalunya, sobretot insuportable, que es va disparar durant la pandèmia i el confinament, però que no disminueix. Des del gener han mort assassinades 6 dones, més de 100 l'any passat a tot Espanya, igual que l'any anterior. A més, a nivell oficial, es continuen comptant només les que tenien o havien tingut alguna relació prèvia amb el seu assassí, tot i les promeses de comptar-les totes, també les dones agredides i assassinades per desconeguts. Una altra dada: Catalunya és la comunitat autònoma on es deneguen més ordres de protecció, aproximadament el 50%, mentre que al conjunt d'Espanya se'n concedeixen el 70%. Ha augmentat espectacularment la violència sexual contra les noies en manada. Per tant, volem començar parlant, en aquest primer bloc, la primera persona a intervenir serà Elena Díaz, del PSC, i volem fer una primera pregunta, que seria: per què pensa que Catalunya és la comunitat de l'estat espanyol amb més ordres de protecció que es deneguen, o per què es concedeixen custòdies a pares maltractadors de les mares? Què pensen els partits que no està funcionant? Bé, primer de tot volia saludar totes les dones que avui ens estan seguint en aquest debat, felicitar-vos també per la posada en marxa d'aquest debat i poder confluir i contraposar propostes dels diferents partits de cara a les eleccions del proper 12 de maig. Jo, abans de tot, sí que m'agradaria fer una prèvia respecte a la violència. La violència masclista segurament és la manifestació més violenta de les discriminacions estructurals que patim les dones només pel fet de ser dones. Té moltes cares, molt diverses, i desgraciadament també moltes formes d'exercir-les. Parlàvem de la violència física, també podem parlar de violència psicològica, de la violència sexual, però no només parlar d'agressions sexuals, sinó també de nous mecanismes, com noves aplicacions com OnlyFans, o també la hipersexualització de nenes i nens. La violència en salut. Clarament necessitem un enfocament de la medicina centrat en les diferències biològiques entre homes i dones. Les dones no estem ben diagnosticades i, per tant, tampoc rebem els tractaments correctes perquè la medicina té aquesta mirada més androcèntrica, no? També podem parlar de violència econòmica, derivada de dependències econòmiques cap a la parella, o l'impagament reiterat i injustificat de pensions alimentàries, o noves tipus de violències com la violència digital, que també és una violència nova, com deia, és molt focalitzada també en la gent jove, o una de les violències, les formes d'exercir la violència més dura cap a les dones, que és la violència vicària, que també enllaç una mica amb el que comentaves, no, Mariluz, el fet de que no poder, com a societat, com a país, no ens podem permetre cap ni una criatura més víctima, assassinada, per als seus pares maltractadors. Només en una societat en la qual les dones no patim cap tipus de violència pel simple fet de ser dones pot ser considerada una societat completament lliure, i només una democràcia lliure de violència masclista pot ser una democràcia plena. A Catalunya fa massa temps que no es prioritza l'agenda política feminista i, per tant, tampoc la lluita contra la violència masclista. Aquí comentaves per què Catalunya
és la que denega més ordres precisament per això que et comentava, no? Quan a Catalunya no es prioritza l'agenda feminista, doncs passen coses com aquestes. Quan no es revisen protocols, quan no tenim les eines, no es posen a disposició les eines necessàries, perquè les eines les tenim, però no es posen a disposició, doncs succeeixen coses com aquestes. Jo no sé, Núria, a mi si podria fer una mica les nostres propostes o ho deixem per més endavant el debat i esperem que... Quina proposta, o potser proposta estrella, faria el PSC de cara a la violència masclista per la pròxima legislatura en cas de governar? Bueno, en una és molt difícil, la veritat, perquè aquest és un tema que ens preocupa moltíssim. Creiem que hi ha molta feina a fer, tenim molts reptes pendents a treballar i una única mesura és molt difícil, però jo si hauria de triar una, doncs seria d'impulsar d'una vegada per totes el Pacte Català contra la Violència Masclista, un pacte consensuat amb totes les forces polítiques, i fiscalitzar molt bé recursos que es destinen a la prevenció, a la sensibilització, a l'atenció i a la lluita contra la violència masclistes, lligat amb la revisió dels recursos que ens arriben del Pacte d'Estat contra la violència masclista. A qui es donen aquests recursos, per què? I tots aquells programes dirigits cap a la lluita contra la violència masclista, doncs aquella avaluació que estem obligats a fer-hi. Segur que em deixo moltes coses, perquè la veritat és un tema, com deia, que molt preocupant, que cal molta feina i si hauria de dir una em quedo amb aquesta. Molt bé, es tractava sobretot de fer una primera pinzellada i ara doncs, volem parlar també que Glòria Freixa de Junts Més Puigdemont per Catalunya també ens expliqui què proposa a la seva candidatura de cara a la pròxima legislatura en cas de governar per acabar amb o com a mínim per reduir la violència masclista cap a les dones i cap a les nenes i les criatures en general. Bé, primer, doncs, gràcies a totes per ser aquí i per seguir-nos. I jo sempre lamento una cosa, no? Que sempre som dones que parlem de dones. I lamento sempre que ens haguem de dir bona tarda a totes, perquè crec que, sincerament, seria molt interessant que la nostra lluita feminista hagués aconseguit incorporar la mateixa preocupació dels homes que de les dones, i això no ho acabem de veure, i després doncs, també us ho comentaré i faré una reflexió en aquest sentit quan parlem del tema institucional. Bé, en primer lloc hi ha una cosa que ha dit l'Helena que per Junts per Catalunya també és clau i és la sensibilització. És a dir, l'educació, la pedagogia, des de petits, a les escoles, perquè jo crec que moltes vegades ens podem arribar a confondre amb determinats comportaments que considerem normals. I això fa que si tu al llarg de la teva vida vas normalitzant determinades situacions, quan es van complicant tampoc te n'adonis. Llavors, crec que és molt important saber com et pots sentir. L'altre dia hi havia, no sé quin diari, una enquesta que deia un test per determinar si tu has estat o no assetjat, per exemple. I estava molt bé perquè hi havia conductes que tu a vegades dones per bones i que resulta que això ja pot ser un indici de que la situació o el comportament d'aquesta persona amb tu no és el correcte. Per tant, molta pedagogia, molta sensibilització dels joves i les joves, de tots, és a dir, d'ells i elles, de quins són els comportaments adequats, perquè tot això després no pugui avançar i no pugui anar més. Nosaltres creiem també que actualment hi ha una cosa que s'ha de resoldre i és que, atesa l'entrada de nova població amb noves religions, que ens trobem tots barrejats, hi ha determinades tradicions que es fan en aquestes religions que poden també ser considerades violència masclista. I aquí podríem parlar dels matrimonis forçats, de la mutilació genital femenina, és a dir, que hi ha determinats comportaments que per altres cultures estan normalitzats i que crec que un cop són integrats a la nostra cultura, nosaltres també ens hauríem de fer còmplices d'aquesta lluita per fer entendre que això no és normal i que la llibertat de la dona no passa perquè aquestes pràctiques siguin les habituals. Després, per Junts per Catalunya hi ha una cosa prioritària que també són les violències digitals, perquè qui més qui menys ho ha patit pel fet de ser dona i, per tant, creiem que també s'ha de ser molt estricte amb això i crec que ningú pot donar per bo qualsevol violència de tipus digital. I també veiem que entre els joves i adolescents, quan es fa formació digital, aquesta s'ha d'incloure, perquè la violència digital no acaba de ser una continuació del que pugui passar a dins de l'escola. I, per tant,
crec que hem de ser molt conscients del que no es pot permetre, vincular moltíssim aquí els professors i tot el sistema educatiu en intentar erradicar aquesta violència, que pot semblar petita perquè no es veu, perquè potser és a través d'algun missatge, d'algun assetjament a la xarxa, però que s'hauria de començar també a tractar perquè el jove no ho accepti, perquè es comparteixi, sobretot per obrir-ho, perquè hi ha moltíssima gent que creu que bé, no n'hi ha per tant, això potser no caldria comentar-ho, i per tant creiem que és molt, molt important que no hi hagi por de comentar-ho, de compartir-ho i de buscar aquest acompanyament. I dues coses més per acabar. Nosaltres, les unitats d'atenció a la víctima creiem que són bàsiques. Creiem que hi ha d'haver-hi molta coordinació entre la policia. Hi ha moltes vegades que, quan hem tingut compareixences al Parlament, ens ha explicat a vegades una falta de coordinació entre Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana, en el meu cas, que soc de Barcelona, que la víctima truca un telèfon, resulta que creuen que ja hi aniran després i resulta que arriba una policia, la que havia estat trucada no hi ha arribat i aquella persona potser porta 5 trucades amb la persona a la porta de casa seva picant-li la porta, que potser tenia un ordre d'allunyament. I la víctima està sola, a dins i amb por. I, per tant, creiem que hi ha d'haver-hi molt bona coordinació. Sabem que la Guàrdia Urbana de Barcelona té una oficina d'atenció només a aquest tipus de víctimes, que a més està feta ja molt per la dona, amb espais amics, d'acollida, on la dona es pugui sentir còmoda i segura i que, per tant, li sigui molt més fàcil parlar. Crec que hi hauria d'haver-hi també protocols establerts en l'àmbit de la justícia, per exemple, que una víctima, quan vagi a declarar, no tingui a l'acusat allà davant quan estigui fent la seva declaració. És a dir, que jo crec que hi ha moltíssimes coses que a vegades volem abarcar-ho tot d'entrada i crec que podríem treballar moltíssimes coses petites, però que ja vagin com aplanant aquest camí perquè la víctima senti un espai confortable, còmode, on pugui trobar aquesta mà amiga que l'ha de treure d'aquesta situació. I després jo voldria fer 2 reflexions per acabar. Jo també em voldria plantejar la comunicació d'aquesta violència masclista. És a dir, no sé si recordeu, però quan va començar la guerra d'Ucraïna, segurament a casa vostra, a la taula, era una cosa comentada, fins i tot seguíem les notícies, veiem l'avançament de la guerra, què estava passant, i es comentava amb la família. I no sé si heu notat que ha passat un temps, s'ha normalitzat la situació d'aquesta guerra i ha passat a una informació més de la família, però que ja no és una cosa primordial i aquella gent es segueixen matant. Jo voldria fer una reflexió aquí, i aquí, Maribel, tu que representes un mitjà de comunicació, hem arribat a un moment que cada dia obrim el TN i cada dia és nou cas de violència masclista a no sé on. Clar, què passa? Si em permets, Glòria, personalment em sembla desafortunada aquesta expressió. No sé si tu també anaves a dir això. Però com a periodista, dir nou cas, em sembla com que ho estem normalitzant, oi? Clar, llavors és el que volia dir. Els meus fills passen ràpid la notícia ja, perquè és més de lo mateix de cada dia. I jo crec que aquí hauria d'haver-hi una reflexió de com comuniquem això a la societat perquè no sigui una cosa com el temps. Perquè, us ho dic fredament, però la importància que se li dona a aquesta notícia al dir això que comentaves ara tu de nou cas de violència masclista és com si ja formés part del dia a dia i, a més afectés a determinada gent i no a tota la societat. Fins i tot el fet d'anomenar-ho cas. No, què et sembla, oi? Clar, o sigui, potser personalitzar-ho... Un assassinat, anomenar-ho un cas. Sí, o sigui, no sé si ho compartiu, però trobo que hem arribat a un punt que ens està passant com la guerra d'Ucraïna. I una altra vegada, i ho passem de llarg. I llavors, jo aquí convido una reflexió de que jo crec que també s'hauria de mirar com comunicar i fer arribar això a la societat perquè tots empatitzem amb aquesta situació i pensem que això no és normal, que no ho hem de permetre i que és una lluita que ens ha d'interpel·lar a tots. I després, si voleu, ja seguirem parlant. Moltes gràcies, Glòria Freixa. Ara seria el torn de Núria Gómez. Deixeu-me que també apunti una altra dada. A Catalunya, a més, han estat assassinades 5 criatures a Catalunya per violència vicària des del gener. 7 a tot l'Estat, però només a Catalunya 5 de les 7 que hi ha hagut a tota Espanya. Com a mitjà, com dèiem, per fer mal a les mares. Per tant, hi ha un augment que des de Feministes de Catalunya es considera espectacular d'aquesta violència vicària. Una altra notícia, Catalunya tindrà un grup d'expertes en assassinats masclistes de fills i de filles i en violència vicària
per millorar la protecció dels menors. Doncs ara seria el torn de Núria Gómez, candidata del Partit Popular de Catalunya, que ens pot explicar les seves propostes i també potser podem comentar alguna d'aquestes informacions. Bona tarda, moltíssimes gràcies per aquesta proposta de debat, perquè això enriquirà encara més el que podem aportar tots els partits en aquestes eleccions i, en definitiva, al conjunt de la ciutadania. Doncs bé, jo a vegades tinc la sensació, no sé si us passa a vosaltres, que som molt antics en les propostes. Ja vam parlar el 1995 a la quarta conferència mundial sobre les dones que es va celebrar a Beijing. Ja parlàvem de la violència contra les dones, ja parlàvem de que s'havia d'erradicar. A la plataforma número 12 parlàvem de posar en valor a la nena. A partir d'aquell moment la nena hi va tenir com una presència real a la vida de tots nosaltres al moment de fer propostes de progrés. I, en canvi, estem parlant de violència vicària, nens i nenes, en aquest cas, però no tenim en compte que la societat, a mesura que va avançant, potser ens n'hem de cantar més dient això només passa en un entorn social determinat. No, la violència s'està exercint a qualsevol cultura, a qualsevol religió i a qualsevol país. Però aquí a Espanya, que és el que nosaltres estem defensant aquí a Catalunya, no ens val això, perquè hem d'adoptar mesures perquè tothom que viu entre nosaltres se senti protegit. Estàvem parlant abans, estic molt d'acord amb moltes coses que s'han dit, parlàvem abans també de la pandèmia i el món rural. En el món rural ens hem trobat, jo presideixo també a FAMER Catalunya, tenim 6.000 associades i tenim molt de contacte amb el món rural. Dones que es van tancar durant la pandèmia amb el seu agressor a casa. Aquestes dones, després, un cop passada la pandèmia, sense recursos econòmics per separar-se, és una altra manera de violència, el fet de no tenir economia pròpia. En el món rural tot queda molt allunyat. Hi ha molts pobles que, a part de que no hi hagi caixer automàtic, tampoc no hi ha, potser, la policia local ni preparada ni propera. Tot és a llarg termini. Què estem fent des dels partits polítics per protegir aquestes dones? Aquest és un dels temes que també volia comentar avui aquí. La violència mediàtica, la publicitat, la cosificació del cos de la dona i de la nena en aquell moment. Des de TikTok que és una xarxa que és molt útil i que va estupenda, diverses xarxes, Instagram també, però cada vegada veiem nenes més petites utilitzant productes de bellesa per una pell que no tenen feta molt bé. I estem potser ja cosificant amb unes nenes, encaminant-les cap a un tipus de violència de no acceptació de la seva pròpia adolescència. I la política també és un punt de violència, el fet de que fins ara les quotes hagin sigut l'única manera que hagi sigut visible la capacitat de la dona. La quota en un primer moment potser estava bé, però també és una violència contra la intel·lectualitat i la preparació de la dona. I la lluita contra aquestes violències venen agreujades per la interseccionalitat en tots els àmbits. Pot ser una dona que no tingui recursos econòmics i vulgui separar-se amb uns nens petits que se'ls està maltractant psicològicament, amb una feina que no té lloc reconegut. Vull dir que en tots els àmbits de la societat una mateixa persona pot tenir diferents graus de violència. I això s'ha de vetllar des de les institucions. Nosaltres creiem que s'ha de promoure programes educatius i de formació sobre seguretat digital, perquè la intel·ligència artificial també és una manera de violència, perquè a darrere no hi ha una persona, a darrere hi ha un robot. I un robot no entén de sentiments i no entén de dona o d'home ni de violència. També ens hem detectat a la societat, visitant molts instituts, que cada vegada sembla que tornem d'una manera molt àmplia a que els adolescents creguin que el control dels seus mòbils per part d'un altre, sigui home o sigui dona, és una cosa natural perquè així els estimen. Això és una violència. També s'ha de lluitar contra aquesta violència. En definitiva, no hem de permetre que la societat ens emboliqui amb coses que ens allunyen del que és la realitat. És a dir, ni les nenes necessiten a una edat tan joves
unes cremes ni uns productes, ni el mòbil te'l pot controlar una altra persona sense que això sigui un tipus de violència. A més, la bretxa digital, ja que parlàvem també de la intel·ligència artificial i de digitalització, és un factor que empitjora la vulnerabilitat de les dones, molt especialment en entorns on no hi ha fibra òptica, en entorns on la comunicació no és tan fàcil. Aquesta bretxa digital deixa la dona tancada a casa amb poques possibilitats de formació. Això també és un tipus de violència, a part de totes les que heu anomenat, que estic totalment d'acord amb el que heu dit. Però s'han de proporcionar serveis d'assessorament i d'acompanyament a les víctimes i preveure les mesures de reparació adequades. O sigui, una dona que ha patit maltractament no la podem deixar al món que s'espavili sense un recolzament psicològic, sense un ajut. Al món rural és bàsic que arribi la formació. Una dona que ha quedat a casa voluntàriament o no, però està a casa per educar els seus fills i vol tornar al món laboral, és una gran violència contra la dona que no pugui fer-ho perquè no li proporcionem les mesures adequades per a la seva formació i que es pugui integrar, si vol, en el món laboral. Bé, podem parlar molt més i continuarem ampliant. Intentarem fer una mica més de debat, interrompre'ns. A part de tot el que vosaltres heu dit, que estic totalment d'acord, i volia afegir aquest apartat més del món rural també, de la intel·ligència artificial i de les nenes petites. Moltes gràcies, Núria Gómez. Des del feminisme, Feministes de Catalunya, es pregunta on han anat a parar els diners del Pacte d'Estat contra la violència masclista, ara que falten polseres per als agressors i també hi ha situacions de risc que cal vigilar, acompanyant les dones que han denunciat sense caducitat. Podríem fer una reflexió al voltant d'això. Què està passant amb els diners del Pacte d'Estat per la violència masclista? Bueno, si em permeteu, sí. Sobre aquest tema, nosaltres com a grup parlamentari que estem actualment a l'oposició, la nostra portaveu de la Comissió d'Igualtat i Feminisme, la Gemma Lienas, doncs, en reiterades ocasions ha sigut una pregunta constant a la consellera, a la senyora Verge, on han anat aquests diners. Ho ha fet oralment al ple, ho ha fet per escrit al seu departament i encara avui en dia estem esperant resposta. Nosaltres, com a grup al qual, a més, tenim dret a tenir aquesta informació, han passat 3 anys, hem anat preguntant des del primer dia gairebé, des del primer dia que es va constituir el nou govern, on anaven destinats els diners del Pacte d'Estat i encara no hem tingut resposta. No hem tingut resposta ni oralment al ple, ni en les diverses preguntes de manera escrita, que és una eina que tenim els diputats i les diputades per preguntar i fiscalitzar la gestió dels diferents departaments. Doncs, en les reiterades preguntes que hem fet, no se'ns ha donat resposta. Transparència en aquest moment, en aquest cas, és zero per part del departament, una qüestió que ens preocupa. Altre vol parlar sobre això, sobre el Pacte d'Estat i els diners on han anat a parar? Jo crec que ja ho ha explicat l'Helena, però sí que m'agradaria afegir una cosa, no? I és que el Departament de Feminismes, la conselleria, perdó, que és una conselleria, sincerament, no acabem d'entendre per què ha fet falta una conselleria, perquè té el nivell d'execució de pressupost més baix gairebé de tot el govern. I, per tant, fins i tot els contractes programa que assigna el departament amb els ajuntaments acaben retornant diners perquè no s'han executat els plans previstos. Llavors, clar, nosaltres això ho hem manifestat moltes vegades en seu parlamentària, no acabem d'entendre la importància que es dona a la Conselleria de Feminismes i que, en canvi, després, tots aquests diners que tenen a disposició no s'executin fent polítiques feministes. Això sí, de campanyes de titulars de la copa i de tens la regla, vés a buscar la copa menstrual, aquesta campanya publicitària ha donat per molt que ha anat molt bé justament ara per entrar que entrem en període electoral. Però més enllà d'aquestes mesures no acabem de veure amb què s'han executat les polítiques feministes amb tots aquests diners que hi havien justament destinats per això.
Sí, no, realment és sorprenent que tenint una conselleria amb un nom tan ampli de feminismes no s'hagi contemplat més trobades entre les dones feministes de Catalunya. Sí que n'hi ha hagut una al Parlament de les Dones, que vam participar tots els partits polítics, o gairebé tots, i s'han fet unes propostes concretes, però la conselleria com a tal no està fent res que millori la vida de les dones. Per tant, això és un greuge que se'ls ha de reprovar. O fan unes polítiques adreçades a totes les dones o realment que passin comptes d'on estan aquests diners, perquè si estan morts en un calaix, realment no han complert el que havien promès en campanya. La veritat és que el govern de la Generalitat no ens pot respondre perquè han declinat la invitació al grup d'Esquerra Republicana i els altres dos grups que hem comentat, a Comuns, Sumar i CUP, tampoc han declinat en general en diverses fórmules participar en aquest debat. Podríem fer també una altra reflexió, i és que sabem que creix entre els joves el negacionisme de la violència masclista com un problema social estructural. Ningú sembla saber què fer-hi, mentre creix també la violència de menors cap a noies menors, cada cop en nens fins i tot més joves ja en la infantesa. I ens ha colpit molt els casos de Badalona, com el de la nena violada, que no se n'assabenta ningú fins que el vídeo de la violació es fa viral i el veu el germà, cap alumne no n'havia alertat. Resulta que al mateix centre comercial hi havia hagut diversos episodis, per dir-ne d'alguna manera, semblants i no hi havia hagut unes mesures especials arran d'això. Què en penseu? D'aquest augment de la violència cada cop més greu cap a les nenes i perpetrada per menors d'edat, fins i tot nens. Jo, Mariluz, començaves... Ai, perdona, Núria, fes. No, que va. Mentre els hi donem tanta llibertat a les xarxes, això continuarà passant, perquè les xarxes no estan controlades. Els pares controlen el que poden, però educar en aquest moment, quan tot al voltant està amb les xarxes tan potents i que tothom vol sentir-se viu i protagonista, doncs això és complicat. De totes maneres, el fet de que els nens, que després això ho podríem lligar una mica amb la pornografia, no? Però m'avanço només per comentar això, no? Que cada vegada s'està consumint més porno a les xarxes, en edat més joves, que això és una indicació de que potser no està malament fer-ho. La meva opinió és que la visió de pornografia a edats molt, molt joves està perjudicant molt. I després la manca de control per part de les escoles. Si es fa al carrer, doncs és manca de control per part dels pares i poca confiança d'explicar el que està passant. Una altra pregunta que ens podríem fer és si algunes formacions polítiques o alguns grups que s'autoanomenen feministes diuen que no es pot definir el que és una dona. Com creieu que es poden fer propostes i mesures concretes contra la violència masclista si no se sap quin és el subjecte de la violència masclista? Jo abans que volia abans començar a parlar amb la Núria, sí que volia comentar, i deies, Mariluz, que cada vegada noies més joves tenen discurs més negacionistes de la violència de gènere, però és que no ens oblidem de que aquests discursos negacionistes de la violència de gènere els tenim als telenotícies, els tenim a la premsa, els tenim a xarxes, tenim partits polítics actualment, dirigents de partits polítics, diputats, que neguen la violència masclista, i aquesta és una de les prioritats, és barrar els discursos que neguen la violència masclista i tolerància zero amb els grups polítics, amb els partits polítics que neguen la violència contra les dones. Això ha de ser clau i essencial, barrar el discurs de cap formació, sigui política o no, que neguen la violència vers les dones. Per això també, si em permets, per això també cal que no obtinguin representació, o sigui que la resta de grups puguin fer front a l'extrema dreta i no entri als parlaments. Ara, a les pròximes eleccions s'hi presenten com a mínim declaradament 2 grups d'extrema dreta a les eleccions catalanes. Sí, malauradament tenim 2 partits que es presenten i, a més, els 2, segons les darreres enquestes, amb opcions d'entrar, una amb més força que l'altra.
Però sí, entren, tenen el seu espai, tenen el seu paper i a més et diré que el fan servir molt bé. O sigui, utilitzen malauradament, en el cas del Parlament de Catalunya, el faristol del Parlament de Catalunya per llançar missatges veritablement molt lamentables i amb una capacitat de poder extendre aquest missatge molt gran. El faristol ens dona aquesta oportunitat de llançar missatges molt grans i és molt lamentable que tinguem aquestes forces polítiques amb l'oportunitat de llançar el missatge. La societat, els votants, els trien, però som la resta dels que estem allà els que hem d'intentar no donar peu a aquests discursos i sobretot quan els tenim amb arguments, amb dades i amb tota la informació que tenim a l'abast, contrarrestarà aquests discursos. No sé si Glòria Freixa també vol parlar d'aquesta qüestió. El temps m'ho té. Potser tens alguna coseta per afegir. No, el problema aquí és que no ens hem de plantejar el discurs que ell fa al faristol, que fan al faristol, sinó que aquest discurs és perfectament conegut i hi ha moltíssima gent que els ha votat. I aquí jo crec que el que ens hem de plantejar no és el que ells diuen allà perquè ho han dit abans de presentar-se a les eleccions i els han votat igualment, sinó què estem fent també nosaltres malament en conjunt perquè tot això aquest pèndol estigui anant cap a l'altra banda. I una de les coses és la que acaba de dir la Mariluz, aquest tipus de manera de pensar que s'afirma amb aquesta contundència quan algú diu el nen no neix ni nen ni nena, ja es anirà definint amb el temps. Totes aquestes coses fan que la societat es vagi allunyant d'una lluita que era compartida per moltíssima gent i diguin ja n'hi ha prou. O sigui, fins aquí i ja n'hi ha prou. I per acabar el tema de les violències que deu entre menors, nosaltres al Parlament hem tingut una comissió d'investigació per la pederàstia ocorreguda a l'Església, no? I enmig d'això ens han vingut molts experts parlant de moltes altres institucions. I una de les coses que han posat molt d'èmfasi ha sigut la violència entre menors. I és curiós perquè quan volem parlar d'això, fins i tot quan vas a les escoles i ho encares, hi ha molta negació sobre aquest tema a petita escala, perquè, esclar, els nens evolucionen de manera diferent i no té la mateixa sexualitat desperta un nen de 10 anys que un altre, que un de 12 o un de 12, és a dir, que cadascú evoluciona d'una manera diferent. I com estava dient la Núria, l'accés que tenen a la pornografia fa que tot allò que quan nosaltres érem petits no haurien sabut ni que es podia fer, doncs ara ho coneixen. Què passa? Que quan es va plantejar això en una escola, com es planteja aquesta educació sexual quan veus un nen de 10 anys jugant amb la sorra i llançant murals de sorra d'un cap a l'altre. És a dir, ni se't passa pel cap que puguis anar a parlar amb aquest nen d'una fel·lació, de què és una violació, perquè penses, veus una criatura, ni se't passa pel cap, però és que resulta que hem de fer un canvi radical, perquè n'hi ha que sí que se'ls ha passat pel cap. I per tant pot haver-hi moltes víctimes. I això amb escoles normals ha passat i està passant molt. I ningú s'atreveix a parlar, els pares, tothom es coneix, amb la qual cosa és no, però vols dir que haurà sigut tant, potser això no ha sigut així, es planteja a l'escola i es fa un silenci. I per tant, jo crec que aquesta violència entre menors comença molt abans i entre famílies molt normals, perquè a vegades parlem del cas de Badalona i tothom ho veu com bé, clar, allà potser les circumstàncies socials, aquests nanos eren de famílies més marginals, és que no, és que està a l'ordre del dia. I això ho hem de combatre amb informació i parlant. I no sóc jo l'experta en educació per veure com s'ha d'abordar això, però crec que el problema està sobre la taula i que aquí des del Departament d'Educació s'ha d'abordar de manera urgent. Moltes gràcies. Canviaríem ja de qüestió perquè podríem estar parlant molta estona, però volem també tractar altres temes i no sé si ho hem dit al principi, la durada d'aquest debat és de 2 hores, o sigui, des de les 7 fins a les 9 del vespre. I ara volíem parlar també de la qüestió molt transcendental de la prostitució. Donarem algunes dades i notícies, com ara que Catalunya és l'única comunitat autònoma de tota Espanya on la prostitució està legalitzada de facto a través del decret 112/2010 de 31 d'agost, pel qual s'aprova el reglament d'espectacles públics i d'activitats recreatives. I és que l'article 41 d'aquest reglament regula els establiments en els quals s'exerceixen activitats de naturalesa sexual, entre cometes, o sigui, literalment, és a dir, els prostíbuls, i estableix que han de tenir una zona de vestuari
i de descans per les persones que exerceixen les activitats de naturalesa sexual, o sigui, les dones prostituïdes, i que aquesta zona no pot ser utilitzada per altres finalitats, com ara la pernoctació o l'habitatge d'aquestes persones, o sigui que hi podien viure en altres espais dels prostíbuls, com passa de fet. Aquest decret també estableix que en aquests locals s'ha de garantir a totes les persones usuàries l'obtenció de preservatius, per si queden dubtes de què hi van a fer les persones usuàries, o sigui, els prostituïdors, i que les persones titulars dels establiments destinats a aquesta activitat, o sigui, els proxenetes, han de garantir la confidencialitat de les dades de caràcter personal de les persones que exerceixen activitats de naturalesa sexual, així com dels clients del local. Ara, el primer torn seria el de Glòria Freixa. I aquí també us he de dir que és un debat que crec que a Madrid ha estat molt més, molt més calent que no pas a Catalunya, el debat de la prostitució. I sí que és cert que dins del nostre partit doncs, també hi ha hagut molt de debat sobre això, perquè és veritat que hi ha moltes opinions diferents i considerem que és un debat que s'ha d'abordar en profunditat, que no podem donar la nostra opinió prou sense escoltar el col·lectiu. Perquè nosaltres sempre som partidaris des de Junts per Catalunya en qualsevol política d'escoltar totes les persones a les quals s'han d'aplicar aquestes polítiques. I per tant, voldríem parlar de si hi ha una distinció entre la prostitució comandada per màfies i la prostitució voluntària. Voldríem disposar també de les dades de la prostitució, de com s'exerceix, de qui l'exerceix. I també ens agradaria parlar amb el col·lectiu. Creiem que si no es parla amb el col·lectiu de prostitutes, nosaltres en cap cas podrem saber quina és l'aplicació legal que s'hauria de fer d'aquesta figura. Sí, Quan parleu del col·lectiu de prostitutes, us referiu a prostitutes, diguem-ne, particulars o a aquelles que s'autopresenten com a prostitutes, tot i que algunes no està clar que ho siguin, sinó que siguin més aviat empresàries? Vols dir... No, nosaltres voldríem parlar amb les persones que exerceixen la prostitució, que manifestin tant la que exerceix la prostitució dins d'una organització com la que exerceix la prostitució individualment, perquè al final les dues exerceixen el mateix i saber quins drets i deures tenen, en quina situació es troben i quines són les coses que elles reivindiquen en aquesta professió. Sí, nosaltres entenem, com tots vosaltres, que és una xacra que cal afrontar-ho com a tal, el tràfic de persones. Cada any arriben d'Europa de l'Est a Occident quantitat de persones molt joves, adolescents, que moltes vegades venen enganyades i estan dins d'una màfia de la que és molt difícil sortir o pràcticament impossible. Nosaltres, amb la preocupació de què passa als prostíbuls, fa un any i mig, jo, amb una altra persona, vaig anar a 5 prostíbuls de Catalunya, convidada per un proxeneta i per la persona, diguem-li, madame, que s'encarregava de les noies, perquè ens demanaven ajut per tirar enrere l'eliminació de la llei. No volien que s'acabés abolint la prostitució per llei i vam tenir una trobada. El que vam veure és esgarrifós. Les noies realment van parlar amb nosaltres amb tota confiança, semblava. Moltes deien que ho feien voluntàriament, però la seva mirada potser deia una altra cosa. I aquí sí que el govern de la Generalitat s'hi ha de posar, i quan governem ho farem, s'ha de posar molt seriosament la higiene, qui controla l'entrada i la sortida de les persones que van a consumir sexe, en quines condicions estan les persones que s'hi dediquen, i no pot estar tot una mica decorat perquè és de 5 estrelles, perquè n'hi ha de 3, de 4 i de 5 estrelles, com els hotels de més categoria. Això és la degradació absoluta de la dona. Per tant, contra això s'hi ha de lluitar. El sexe per diners és un sexe que al nostre mode d'entendre degrada i no hi estem gens d'acord. Com es pot ajudar aquestes noies? Aquesta és la qüestió que haurien d'estar tots els partits polítics d'acord, amb formació, amb ajut per poder sortir de les màfies, i ja no ens posem als polígons, on ja no hi ha possibilitat ni de parlar amb les prostitutes amb garanties que puguin dir-nos què és el que realment senten. Hauríem de tenir una llei consensuada per tots els partits polítics en diverses coses, i amb el fet de la prostitució també, perquè a darrere no estem parlant de qualsevol altra cosa, estem parlant de persones, de dones que pateixen, de dones que s'estan dedicant a això
i no és voluntàriament. Per tant, aquí hauríem de fer un cap més, no? Allò de dir, doncs tots junts i mirem aviam com ho podem erradicar. Creiem que s'ha d'erradicar absolutament. Per tant, el Partit Popular estaria per l'abolició de la prostitució, la persecució del mal anomenat client. Bé, la persecució mai és bona. El que hauríem de fer és detectar què passa i mirar com ho solucionem, perquè tan culpable és el que va buscar les noies que estan allà són les víctimes, però qui les ha comportat, la màfia, el consumidor, aquests són els que realment s'ha de posar sobre la taula i evidenciar que ells són el problema. El problema no són les noies que s'hi dediquen, el problema és qui consumeix. I estem en contra. Sí, però no parlem en cap moment de les dones que s'hi dediquen, perquè això seria la prohibició de la prostitució, o sigui, perseguir a la víctima, sinó sí caldria perseguir, com en altres països, penalment o en forma de multes, a les persones que demanen prostitució, cosa que ha funcionat en altres països com en alguns països nòrdics o a França. Això també fa que molts joves vinguin a la Jonquera en manada als locals de prostitució perquè el seu país està prohibit. El Partit Popular estaria d'acord en això, a perseguir ni que sigui amb multes els que el feminisme anomena puteros, si permeteu l'expressió. Totalment a favor d'eliminar-ho, d'eliminar les màfies, d'eliminar el que es fa contra la voluntat de la dona. Si una dona es vol prostituir amb el seu cos de manera a casa seva, vull dir, això no hi puc entrar, perquè és la seva vida i el seu dret i al final s'ha de respectar. Però estem parlant de màfies i les màfies, evidentment, són les que s'han de perseguir. La màfia, que no hi hagi màfies que captin persones a fora per portar-les aquí per el guariment d'uns quants, i sigui, homes o dones, a través d'un pagament econòmic. Més que posar una multa és eliminar la màfia. I un cop s'hagi detectat, s'ha de fer alguna cosa, sí. Em sembla que l'Helena Díaz no havia parlat d'aquesta qüestió. Sí, deixeu ja, ara comencem debat, no? Mariluz, després voldria fer un aclariment respecte a una cosa que ha dit la Núria. Bueno, nosaltres i les socialistes sempre hem estat molt compromesos amb l'abolició de l'explotació sexual i reproductiva de les dones. Són dues cares de la mateixa moneda, l'esclavitud de les dones que estan en una situació de precarietat. El PSC és clarament un partit abolicionista i ho som perquè som feministes i entenem que la prostitució és una institució fundacional del patriarcat i, a més, és una institució que dificulta que desaparegui aquesta masculinitat hegemònica. Tant la prostitució, el tràfic, diguem com vulguem, són formes de violència extrema que atempten contra la llibertat, la integritat, la salut, la vida, la seguretat i la dignitat de les dones. Per això, des del feminisme socialista ens declarem en contra del proxenetisme en totes les seves formes. Nosaltres, i portem al nostre programa electoral, nosaltres volem perseguir qualsevol iniciativa privada que ofereixi serveis de prostitució o pornografia, així com qualsevol reclam que cosifica les dones o els infants, I també voldríem modificar el marc legal per evitar l'explotació sexual i, a més, fomentar una nova legislació al respecte, implicant també el món local, que alguns estan fent molt bona feina mitjançant aquesta xarxa de municipis lliures de tràfic. Malgrat és cert que vivim en un món capitalista, també vivim en una democràcia, i en una democràcia plena les dones ni es compren ni es venen. A més, entenem que la prostitució mai es dona en condicions de llibertat. Nosaltres no creiem en la prostitució voluntària, ni a més es dona en una situació d'igualtat. És un exercici ple de poder que converteix la dona en mercaderia i normalitza aquesta dominació del patriarcat de l'home sobre la dona. Plenament i fermament, des del PSC ens considerem un partit abolicionista amb la prostitució. Sí, Glòria Freixa volia fer un aclariment. Jo només volia dir que crec que s'ha de plantejar seriosament el que plantegem almenys des de Junts, que és aquest debat parlamentari amb experts i també amb les mateixes persones que exerceixen la prostitució.
perquè al final nosaltres podem anar dient les nostres teories, però el que és cert és que hi ha molts altres països que hi han optat per les postures abolicionistes, d'altres que ho han legalitzat, i hem vist també els resultats de tot això. I, per exemple, a Holanda, que vam optar per legalitzar-ho, doncs també la cosa, el balanç no ha estat massa positiu, perquè al final també s'ha creat com un mercat paral·lel, il·legal, és a dir, que tampoc ha sigut la solució, no ha deixat d'existir i tampoc ha acabat d'anar bé. Però és que tenim altres mercats que han sigut models abolicionistes, que és com el que ja plantegeu obert ahir directament aquí, com per exemple el cas de Suècia, i tampoc ha estat el balanç positiu, perquè ni s'ha eliminat i s'ha anat a buscar en altres formes, que és el que estava dient també ara la Mariluz, en el cas de França, que es dediquen a anar a la Jonquera. I, per tant, jo crec que també hi hauria d'haver-hi algun altre plantejament, i aquí tenim el cas de Nova Zelanda, que el tenia aquí anotat per dir-vos, que és evitar carregar contra les treballadores en situacions més difícils, perquè les màfies jo crec que estem tots d'acord amb erradicar-les, però crec que tot aquest tema l'hem de poder parlar. I més enllà del que pensem tots nosaltres aquí, crec que tenim molt dret comparat, dret comparat no és un dret, però tenim moltes experiències comparades on ja ens podem emmirallar per veure el que ha funcionat i el que no ha funcionat. I, per tant, jo crec que això mereix un debat parlamentari amb totes les conseqüències. I no sé si hi esteu d'acord. Sempre quan es parla del proxeneta estem pensant en aquell senyor, si em permeteu la paraula, una mica macarra, no? Amb la jaqueta negra i, en fi, un senyor de classe baixa que ha fet diners amb la prostitució, però avui dia hi ha formes molt més subtils, més sofisticades, en què el proxeneta potser no és un home, sinó que fins i tot pot ser una dona que es fa dir que és una prostituta i, en canvi, és una directiva d'una organització que potser es fa a través d'internet. En fi, no cal donar exemples que ja coneixem totes. Per tant, sembla que està com més difícil, no?, el que la policia pugui fer una batuda contra aquestes xarxes que, en canvi, en el cas de les xarxes clàssiques, en els locals sí que és molt evident. Però és que fixa't que anem parlant de màfies i d'organització i no parlem del que està passant també avui en dia a les xarxes, la quantitat de gent que ho fa voluntàriament o per necessitat, i el cas aquest terrible dels sugar daddies, que és voluntàriament la noia jove que es posa a disposició d'un senyor gran a canvi de tenir una bona vida econòmica o favors o el que sigui. És a dir, que avui en dia les coses estan canviant molt i crec que hauríem de tenir un debat seriós sobre això, perquè estem parlant de la prostitució tradicional i estem veient que hi ha moltes altres maneres de fer-ho ara. Jo estaria d'acord, Glòria, i sempre estarem a favor de fer debats seriosos sobre qualsevol tema, no? Però jo crec que hem de tenir molt clar cap a on hem d'anar. Si podem fer un debat, i a més aprofito per dir que nosaltres encantats de debatre molts temes, no? Però nosaltres hem intentat debatre a la Comissió d'Igualtat i Feminismes i no ens han deixat. Nosaltres hem demanat compareixences contínuament per parlar del tema de la prostitució, però no la cara que agrada a alguns, nosaltres persones que venen a parlar de l'abolició de la prostitució, i no hem sigut capaços de fer-ho perquè no ens han donat suport per fer-ho. Llavors, sí, disposats a fer un debat seriós, però jo crec que podem tenir el debat de com fer-ho. El que hem de tenir molt clar és el què volem fer. Què volem fer? Nosaltres, abolir la prostitució. Ara tinguem el debat de com fer-ho i com fer-ho de la millor manera possible. Perquè justament jo vull un debat amb tota... No, però jo, o sigui, clar, aquest és un plantejament. Avaluar què fem. O sigui, tu dius abolició claríssimament, però jo vull escoltar. I, per tant, el debat ha de ser escoltant la gent que plantejàveu que vingués vosaltres en comissió, però també la gent que pensava diferent, no? I crec que aquesta seria la manera d'afrontar-ho. Però, a més, aquí deies una cosa, Glòria, escoltem a les que ho fan de manera obligada i les que ho fan de manera voluntària. Nosaltres aquí discrepem, perquè pensem que la prostitució no s'exerceix de manera voluntària. No s'exerceix de manera voluntària, perquè ho deia al principi, no es donen en condicions de llibertat. Es dona en una situació de dominació i de poder, i són dones que darrere tenen el que tenen, tots ho sabem, i no parlaran mai amb la llibertat que poden parlar. La prostitució no es dona mai en una situació de llibertat. Això hem de partir d'aquí. Dels sugar daddies, com l'expliques aquest cas, si tothom saps? Bueno, el cas dels sugar daddies
sí, estic d'acord, que no hem de parlar només de la prostitució tradicional, hem de parlar d'altres temes, però quan parlem, si m'ho digués així, de la prostitució clàssica que coneixem tots, hi ha fenòmens com els sugar daddies que els hem d'abordar potser d'una altra manera. Coeducació, educació en igualtat i despecte. Parlem-ne, però quan parlem, si el nostre... Jo el que em refereixo és que si el que hem de tenir clar és la fi, cap a on hem d'anar. Jo no vull que hi hagi dones prostituïdes al meu país, no vull. No les vull. Això no s'arreglarà. Llavors, aquest és el meu objectiu, i a partir d'aquí podem treballar per fer-ho. Aquest és el meu objectiu. Jo no vull que hi hagi dones prostituïdes al meu país. D'acord, però això posant multes en els que consumeixen pornografia no ho solucionem. Ho solucionarem amb un debat públic, amb un debat al Parlament, amb un debat amb tots els partits polítics, perquè això sí que és una qüestió, podríem dir, d'estat, no? Perquè és la societat que tenim i la que estem deixant a les generacions futures. Si no afrontem aquests temes que realment poden canviar la nostra manera de viure i d'entendre l'amor, les relacions, estem fomentant això, que dèiem potser al principi, que consumir pornografia a edats molt jovenets pot portar també després a aquestes visions quan ja s'és adult. Jo no crec que posar una multa sigui suficient, sinó que s'ha de fer un gran debat entre tots els partits i buscar una solució. No hauria d'haver-hi pornografia infantil, evidentment, i no hi hauria d'haver-hi, creiem, la prostitució, com tu deies, a casa nostra no la volem, perquè això degrada la dona. Algunes heu parlat de donar veu a les persones que normalment són dones, que es dediquen a la prostitució, però difícilment hi aniran al Parlament les dones que estan obligades a ser prostituïdes, no? I aquestes dones fins i tot no poden ni sortir dels prostíbuls, difícilment aniran al Parlament. En canvi, veiem sovint persones que des del moviment feminista es denuncia que no són prostitutes, sinó que són empresàries. I esteu d'acord també que hi haurien d'anar les supervivents de la prostitució, o sigui, les dones que han aconseguit sortir d'aquest infern i que realment poden explicar la seva experiència? Sí, nosaltres totalment a favor de que vinguin, perquè aquí sí que aquestes dones podran parlar-nos amb total claredat, amb total llibertat, sense cap pressió, més que la de tenir un públic al davant i explicar la teva experiència, que segurament serà molt traumàtica i molt difícil d'explicar. Nosaltres creiem que les veus de les dones que han estat, que han sortit, té molt valor per escoltar. Tant de bo poguéssim escoltar a les dones que són prostituïdes amb aquesta llibertat, però nosaltres creiem que malauradament això no es podrà donar, no? Jo crec que si encetéssim un debat al Parlament amb dones prostitutes vindrien, perquè algunes tenen moltes ganes de parlar, no són les que estan sota la sabata o la bota d'una xarxa de tràfic de persones, perquè hi ha moltes variants, no? Però realment són dones oprimides, sí. De totes maneres, heu parlat d'una cosa que és evident, no? Que jo crec que ningú es posa voluntàriament ja d'inici a fer això com a modus vivendi, però jo també et voldria preguntar, Helena, quants diners destina l'Estat a ajudar totes aquestes dones a buscar noves sortides laborals i per tant, doncs, crec que seria la manera també de poder sortir d'això, que hi haguessin polítiques públiques que donessin suport a aquestes dones a sortir d'aquest món laboral. Totalment, t'ho compro, signo ja. O sigui, no tinc cap dubte. Signo ja, o sigui, és evident, som abolicionistes de la prostitució, però no ens oblidem de les dones que són prostituïdes actualment. Han de tenir una sortida i han de tenir un futur i han de tenir vida més enllà i se li ha de donar recursos, s'ha de donar formació. Òbviament, va acompanyat. Per això jo dic, nosaltres tenim clar l'objectiu, el que estem encantats de discutir és com ho fem per arribar a l'objectiu i donar els recursos i una sortida necessària a aquestes dones. La primera cosa és ajudar aquestes dones a sortir d'allà i tu em dius, estic d'acord, però vull dir que esteu al govern d'Espanya fa força temps i jo pregunto quines ajudes econòmiques, quins programes hi ha perquè aquestes dones puguin sortir d'això. Bé, doncs quan estem a un debat a les eleccions generals ho parlem, però avui estem a un debat per al Parlament de Catalunya.
Però Creieu que estem s'hauria parlant de de derogar aquesta prostitució, ve normativa que tens catalana? les teves idees, no? Creieu que aquesta normativa catalana que ve una mica a reconèixer l'existència dels prostíbuls, quan precisament els prostíbuls són el que, segons la llei estatal, són manifestament il·legals, segons el Codi Penal, que aquesta llei catalana s'hauria de derogar? Jo ja he dit que parlem-ho. Clar, és que s'hauria de treballar la llei, no? Perquè prostíbuls n'hi ha. Ja dic, jo he anat i m'han obert les Exacte. portes. Per Però el tant, tema hi és. com vols parlar amb les dones prostitutes, ho pots fer, pots anar als prostíbuls. Els prostíbuls existeixen. Són il·legals? Doncs jo, si vols, t'hi porto. Vull dir que són Però il·legals, vostè però potser hi ha anat existeixen. perquè és diputada, perquè tinc entès, no sé si a vostès els hi consta, que en un prostíbul no està permesa l'entrada de dones que no siguin les que siguin objecte de consum. A mi Algunes feministes han intentat entrar-hi i no han pogut. A mi m'han acompanyat, ja et dic, un proxeneta i una madame, diguem-ho així, no? La que capta a les joves, m'han acompanyat per veure que tot estava en ordre segons ells. A mi la sorpresa ha sigut conèixer un prostíbul per dins, no? I és una cosa que m'ha costat molt d'assimilar, sí. Perquè veus Com va ser aquesta dones experiència? que pateixen molt. L'experiència ha sigut duríssima, duríssima, perquè allà hi ha persones que pateixen, dones que estan allà no sempre voluntàriament, encara que alguns et diuen que sí, però ja els hi veus a la mirada que no. Vostè va ser un abans i un després, quan va estar en aquest prostíbul. Sí, absolutament. I dic, vaig estar a 3 prostíbuls, a 4, perdó, de 3, de 4 i de 5 estrelles. El de 5 estrelles era un hotel de superluxe i el que estava a la porta, un traje, la noia que feia les cites amb un ordinador semblava una executiva d'una alta empresa. Clar, però allà s'estava venent el cos de les dones. Em va copsar moltíssim i per mi ha sigut un tema que no m'ha deixat dormir moltes nits. Sí. I li va semblar igual el resultat Hem que el que d'erradicar-ho. era de 5 estrelles i l'altre. El d'una estrella jo el tancaria ara mateix, perquè allà les dones que vaig veure, una estava casada, hi havia 9 dones, una casada, les altres no van dir que casades no, però clar, tenien morats al cos. O sigui, el seu vendre al cos també era a base de cops. O sigui, això és per trucar a la policia, no? Jo vaig fer una denúncia. El de 4 estrelles, doncs mira, com aquell, i el de 5 estrelles és el luxe. Noies universitàries, cap d'espanyola, ni català, bueno, cap espanyola, totes d'altres països, noies espectaculars. I segur que eren universitàries? No ho sé. Això és el que elles deien. Segurament no, però potser sí, no ho sé, perquè no em van ensenyar el carnet d'estudiant ni em van dir quina carrera feien, però moltes em van dir que no tenien on anar, que no tenien on tornar perquè les havien fet fora de casa per diferents coses, no? Eren d'altres països, no eren d'aquí. Això no vol dir res, al contrari, no? Fins i tot han hagut de deixar casa seva. És un tema que no podem deixar de costat. Les que ens diem feministes i ho som, hem de lluitar perquè una dona no pateixi d'aquesta manera, que no s'hagi de vendre per poder subsistir. Em sembla que per acabar aquest tema, aquest testimoni de Núria Gómez és prou colpidor i com que són ja les 8 del vespre en punt, doncs podríem canviar de qüestió i parlar. Tot està vinculat, de la pornografia i la violència sexual. Podríem donar algunes dades d'impacte, com ara que la Fiscalia alerta d'un preocupant augment del 45% de les agressions sexuals de menors al 2022, que l'Hospital Clínic alerta d'agressions sexuals cada cop més violentes, que provoquen lesions molt greus a les dones, ja no només l'agressió sexual. Per exemple, alguns casos concrets, com la Fiscalia de Barcelona ha investigat 2 adolescents per despullar amb intel·ligència artificial a les seves companyes amb fotografies, o l'alerta per un xat amb pornografia que estava circulant entre 400 menors d'instituts de Sant Cugat, que tampoc no és una població que tingui tants habitants, i ningú no hi estava fent res fins que algú es va decidir a denunciar-ho. Aquest torn precisament li tocava a vostè, Núria Gómez, de començar el debat. Què creu que s'hauria de fer respecte a la pornografia? Creu que té relació amb la violència sexual? Jo estic totalment d'acord que té relació absolutament. Consumir pornografia quan un és adult s'hi arriba quan vol, no? Perquè tens la llibertat per triar-ho.
i gaudir d'escenes de violència sexual, com és la pornografia, és menystenir també a la dona, no? I és cosificar-la encara més, i la degrada absolutament, però també degrada l'home que exerceix la violència sexual en els vídeos de pornografia, no? I normalitzar-ho a la societat on pots connectar-te a la xarxa i pots mirar vídeos de moltes diferents continguts, és una cosa que ens hauria de preocupar moltíssim, perquè en aquesta pornografia també hi arriben els menors. I tot el que s'està visquent a les escoles, als parcs, de violència contra les nenes, en aquest cas, molt és fruit del que veuen als vídeos de pornografia, perquè tot es contagia, no? I tot ho prens com a propi, no? L'objectiu de tots, si més no és el del Partit Popular, és el de controlar l'accés dels menors als continguts pornogràfics. No s'hi ha d'arribar a qualsevol edat a la pornografia i frenar l'impacte d'accés abusiu a les xarxes que provoquen l'edat de menors, no? La pornografia visualitzada pels menors és que ha esdevingut un problema de salut pública, com estem veient amb això que ens estàs comentant. Per tant, en aquest sentit, nosaltres creiem que donar resposta a les necessitats de les famílies que els polítics hem d'impulsar i promoure millors, no sé, aquests acords del que estàvem parlant, no? No pot ser que un partit i l'altre no ens entenguem amb aquestes coses, i quan s'està a govern s'ha de procurar que l'educació als nens no sigui només anar a l'escola, sinó que els hi donem un aixopluc, un paraigües, que no sigui només les engrunes del que van aprenent per diferents mitjans de comunicació, sinó que sigui un aixopluc que donem com a país, com a país Espanya, com a la nostra comunitat autònoma, en aquests nens i nenes que si estan creixent amb aquesta violència no s'estranyaran que d'adults vegin que es fa, que la dona és un objecte, que se la pot maltractar, que se la pot cosificar, que es pot abusar d'ella, no? Hem de lluitar. La meva proposta seria això, que tots els partits polítics ens ho prenguéssim com una bandera, no? Nosaltres ja vam demanar, que jo no volia fer-me repetitiva, però això, l'accés a les xarxes socials, no les xarxes socials com a tal, perquè internet ajuda també a fer els deures i a formar-se, sinó a la pornografia. Això sí que havia d'estar legislat i amb això ens haurien de fer forts tots els partits polítics, perquè va avançant la societat cap a aquesta derivada, derivada de violència contra la dona, bàsicament, i també degradant a l'home, que és qui exerceix aquesta violència. No volem tenir fills, ni marits, ni germans, ni pares que facin mal a les dones. Per tant, és un acord que hauríem d'arribar entre tots. I nosaltres proposàvem això, tenir control, bàsicament, amb les edats més joves, que primer ho ha de fer la família, pel que estarem d'acord que el primer nucli d'educació ha de ser la família, però després immediatament els col·legis i els instituts, perquè s'hi passen moltes hores. La violència sexual, els maltractaments, sembla que només els tinguem en compte, i disculpeu-me perquè sé que no sou vosaltres, però en general la societat, el 25 de novembre, quan celebrem el dia contra la violència a les dones, i la resta de l'any. Clar, està molt bé aquest debat que fem avui perquè estem posant sobre la taula temes que potser només ens parlem el dia 25 de novembre. Jo crec que cal fer, al meu partit, que cal fer una prevenció educativa a les famílies, primer i a les escoles, respectar l'altre en el sentit més ampli de la paraula, llavors així no es donarà aquesta violència, creiem, que es pot educar. Què en penseu les altres sobre l'accés de tothom, ja no només dels menors, de qualsevol persona, l'accés tan lliure que hi ha avui dia a la pornografia? Abans calia anar a una llibreria i tothom et veia, calia anar a un videoclub i encara era més vistós quan s'anava a un videoclub a buscar una pel·lícula. Durant la dictadura calia anar a l'altra banda de la frontera a buscar el material pornogràfic. En canvi, avui dia és que tothom a casa seva, a la seva habitació, només amb un dispositiu mòbil, l'accés és tan fàcil. Què en penseu que es podria fer la resta? Sí, bueno, si em permets, en relació aquí a la pornografia, jo diria dos temes preocupants. El primer és el tipus de vídeo que trobem a les xarxes. Ara comentaves, abans, anys enrere, quan per consumir pornografia o havies d'anar al videoclub
o et compraves una revista, o havies d'anar a un cinema X, però t'havies de desplaçar, t'havies de moure. I el tipus de vídeos que hi havia eren uns altres. Ara ens trobem els vídeos que es troben, i a més són els que més es consumeixen, els que més, diguem, botonets d'aquests positiu, com que m'agrada o no sé què, saps? Millor valorats, això volia dir. Són vídeos violents que denigren i humilien a les dones, no? I a més són vídeos que promouen aquesta cultura de la violació que està estretament lligada amb aquest increment de la violència sexual. Comentaven, la pornografia actualment és totalment accessible, o sigui, accessible, només un mòbil, una tauleta, i fer un clic. No hi ha cap tipus de control d'accés de menor. Com a molt et pregunten, ets menor d'edat? Sí, ja està. I a més és molt assequible, o sigui, és gratuïta, només has de disposar d'això, dèiem, un telèfon mòbil, una connexió a internet, que pràcticament avui majoritàriament tothom hi té, i amb la qual cosa és totalment assequible i accessible, no? I lligant amb el que abans comentava la Núria, amb la violència als joves, és evident la influència del porno, sobretot en la gent més jove, s'està convertint en un greu problema de violència cap a les dones. I l'educació sexual dels nostres joves no es pot centrar en la pornografia, perquè promou i normalitza aquestes pràctiques que generen aquesta violència masclista, no? I parlem sempre de violència, però i també la quantitat de noies que accepten, entre cometes, aquestes pràctiques, perquè sembla que això és el que s'ha de fer. En les noies també és això, com deia, l'educació sexual i afectiva no es pot deixar de mans del que els nostres joves trobin a la xarxa, perquè ja veiem el que troben. Troben violència, troben pràctiques denigrants cap a les dones que normalitzen, que les nostres noies normalitzen tenir relacions sexuals amb homes més grans, molt més grans, em refereixo, no? Normalitzen tenir relacions sexuals sense cap tipus de protecció, sense fer ús de preservatiu, per exemple, no? L'increment d'enfermetats de transmissió sexual, no? Llavors és totalment un problema que, deia la Núria, ens hauria d'interpel·lar a tots i hauríem d'arribar a grans consensos en un tema com aquest. Sí, Glòria Freixa? No t'escoltem. No la sentim. Faltava intervenir en aquest bloc a la candidata Glòria Freixa, de Junts. Perdó, no, dic que jo ja he contestat abans aquesta pregunta quan has explicat el dels menors a l'escola, l'accés a la pornografia, per tant, jo crec que ja tornar a dir el mateix no... Sí, aleshores aniria un pas més i us preguntaria si creieu fins i tot que caldria no ja només controlar l'accés dels menors, sinó fins i tot arribar a si tenia un horitzó de prohibició de la pornografia, de prohibició de producció de la pornografia. Si penseu que és una violència sexual el fet de produir-la i que, per tant, caldria prohibir-la perquè des del feminisme es considera que és com una doble moral acceptar que això es pugui fer però que després alguns ho puguin mirar i altres no, quan sempre es tracta de violència cap a la dona que està participant en aquests actes en què es tracta de violència real. Presenta com a violència simulada, però és una violència que realment s'exerceix sobre les dones. Què en penseu d'això? Però és que no és només aquest tema. Fixa't que els cantants de rap, com surten també ells i elles, tots, o sigui, de la manera que parlen de la dona, de la manera... i ho canten tots els adolescents i no tan adolescents, i aquí no passa res. És a dir, que en aquest punt s'ha normalitzat una determinada manera de fer, que fins i tot cau simpàtica, i que no hi ha cap problema. I clar, prohibir o no la pornografia, entenc que pel que estàveu dient abans, doncs és evident que si la prostitució també sempre en tots el 100% dels casos és obligada, tampoc entenc que ningú es dediqui a fer pornografia o actriu porno per voluntat, sinó també per necessitat, no? Entenc. Perquè, esclar, hi ha situacions també, que és el que dèieu, no? No és la mateixa pornografia la que ens trobàvem quan ara deies tu, Mariluz, que s'escapava la gent a França, que els vídeos que trobem ara que ja no poden ser més explícits, no hi ha cap mena ni tan sols de misteri.
Jo no crec que arribi a res la prohibició de la pornografia, per més voluntat que hi hagi, perquè és una cosa que es seguirà consumint i la pots controlar, mesurar, regularitzar, però la prohibició no funcionarà perquè pensa que no hi ha cap mena de control sobre res del que passa a les xarxes per més que s'està intentant. És a dir, que a vegades pengen vídeos als adolescents en directe ells mateixos fent coses relacionades a vegades inclús amb la pornografia i no hi ha manera d'acapar-ho. A l'escola dels meus fills tenien els iPads per treballar i va arribar un moment que van aprendre els nens a sisè de primària a piratejar l'accés controlat per l'escola en els iPads i n'hi havia que consumien pornografia ja a sisè de primària. O sigui, imagina't. El problema és controlar la xarxa, no? Ho deia la Glòria, no? En el moment en el que ho tenim tot a la xarxa, el que entra a la xarxa es perd i és pràcticament incontrolable, no? Vetar-ho, sempre es troba la manera d'arribar. Però també tenim una mica de culpa tots, no? Perquè la societat, hi ha cançons, hi ha lletres de cançons que són tan ofensives per la dona que no entenc com les poden repetir i cantar. Jo, i ara em definiré, la cançó que va a Eurovision, Soy una zorra, a mi m'ofèn profundament aquesta lletra. No, jo no deixo que al meu entorn ningú em digui zorra, perquè estem acostumats o tenim la sensació de que zorro és un espavilat i zorra és una prostituta o una puta, no? Llavors, vull dir, a mi que ningú em digui que he arribat als llocs perquè em prostitueixo, perquè soc una puta. Vull dir, ens hem acostumat tant que les lletres és igual, és una cosa que sona i tal, que tenim molta culpa a la societat. I en quant a poder eliminar la pornografia o la prostitució és que és un gran negoci. I a mi em sembla que això no es podrà eliminar. La pornografia mou quantitats de diners increïbles, està a tot el món i qui no ho veu aquí ho pot consumir de fora de l'estranger. Per tant, jo crec que serà molt difícil poder-ho erradicar. No vull dir que ho haguem de consentir, això no, però erradicar-ho serà molt difícil perquè darrere es mouen gran quantitat de diners. Ara bé, l'obligació de la societat i dels polítics, i aquí és una taula de debat política, hem de tenir molt clar cap on volem que vagi la societat. I realment els nens els hem de protegir, dic nens genèricament, els hem de protegir contra aquestes cançons i també contra la pornografia. I això es fa amb una bona educació, primer a casa i després a les escoles. És que segurament el cercle aquest que tots disposem i ho hem disposat en el seu moment i els nostres infants actualment tenen, que és l'educació que es fa a casa, amb les famílies, amb l'escola i amb les teves amistats. Actualment, i si parlem d'educació sexual i afectiva, a més, li hem d'afegir el porno, perquè l'accés al porno és molt temprà, els joves entren amb edats molt joves i que aquest cercle de relació on els joves es formen, s'eduquen, família, escola, amics, i haguem d'afegir a la pornografia tal com la tenim actualment, tant amb els vídeos que actualment ja sabem que figuren a internet, on l'home exerceix la violència, ell és violent, ell és agressiu i ella està sotmesa, ella és l'agredida, doncs no és la manera i és molt preocupant que dins d'aquest cercle s'hagi ficat la pornografia. Per això l'educació en un ús responsable de les tecnologies, de l'ús de les tecnologies i el control parental també sobre les famílies dels menors, informar a les famílies dels perills que hi ha a internet. Jo crec, no sé si hi ha encara avui en dia una família que no sàpiga els perills que hi ha a internet, però cada dia això es van renovant, perquè a més, si em permeteu una petita anècdota, una comissió al Parlament d'Infància van venir a explicar els perills del que trobem a internet, de les connexions, les pantalles en general, i comentaven certes plataformes, estil Facebook, Instagram i alguna més, i jo que no em considero una persona
que està fora d'aquest món, sinó que estic una mica al dia, doncs hi havia un parell de plataformes que són per comunicar-se i per compartir fotos de lo més senzill del món, les desconeixia totalment, no? Llavors, aquesta informació també a les famílies, perquè moltes vegades sembla que estem informats de tot les famílies, però no ho estem, dels perills de connexió dels menors sense control i instruccions de les diverses eines que tenim també a disposició. Sí, Elena, moltes gràcies. Portem una hora i un quart i hauríem de canviar de qüestió. Quines propostes feu als partits polítics per avançar en la igualtat entre homes i dones, que encara es manté aquesta escletxa amb qüestions econòmiques, laborals i tantes qüestions. Quines són les vostres propostes? Començo jo, Mariluz? Sí? Vinga. Bueno, el ventall de les desigualtats entre homes i dones és lamentablement tan ampli que abarca molts aspectes del nostre dia a dia, no? Comentaré alguns, no em voldria deixar cap, però si no després un torn de rèplica potser podrem comentar més. I comencem per l'educació. Per nosaltres és fonamental instaurar un model de coeducació que eduqui els nostres infants des de la més jove infància en igualtat entre nois i noies, entre homes i dones, i després també que això tindrà un impacte en el futur, aquesta educació, com aquest veto que moltes vegades es posen les noies a arribar a l'accés a fer estudis, no? A nosaltres ens agradaria portar a terme aquestes accions positives per fomentar l'accés de les dones a aquestes formacions STEM, a les tecnològiques i científiques, que malauradament encara no hi accedim en igualtat, en formació universitària, també com en alguns graus de formació professional, per inserir a les dones en estudis en el que en el mercat de treball estan altament masculinitzats. Aquí després continuem avançant en el nostre dia a dia, l'accés al mercat de treball no és igual per un home per una dona. Comencem per la bretxa salarial. La bretxa salarial ja és latent, ja existeix en els joves, en els trams d'edats més joves, de 16 anys. Aquí ja existeix bretxa salarial. Hi ha algunes formacions que diuen que la bretxa salarial es dona en els períodes de maternitat. Aquí és on s'accentua segurament, però la bretxa neix des de l'origen. Des dels 16 anys les dones ja cobrem menys que els homes i hem de lluitar amb accions per revertir aquesta situació. Els plans d'igualtat. A Catalunya encara tenim molta feina a fer, només tenim 1/3 de les empreses obligades a tenir plans d'igualtat i registre salarial de retribució salarial que el tenen fet, i si em permeteu, moltes d'elles ho fan simplement per una qüestió de que vull accedir a un concurs, vull accedir a una licitació pública i estic obligat a tenir el meu pla d'igualtat fet. És una eina que a més s'ha demostrat que funciona, que dota de mecanismes a les empreses per garantir la igualtat entre els seus treballadors i les seves treballadores. Llavors, és una qüestió que hem de potenciar i hem de donar com a administració recursos als agents socials, en aquest cas són els sindicats els que negocien aquests plans d'igualtat. I jo ho deixaria aquí ja amb la corresponsabilitat. Hem d'educar en igualtat per arribar a una corresponsabilitat plenament efectiva entre homes i dones, que la dona no sigui la que constantment sigui la que sobre les seves esquenes tingui el pes de les cures dels fills, dels seus pares, avis, de les tasques de la llar en general i de la feina de cures. Sí. La resta de candidates què poden dir sobre la desigualtat? Quines mesures proposen? Jo, Núria? Sí, és igual, sí.
Val. Sí. No, a veure, jo intentaré concretar una mica. A veure, combatre la bretxa salarial, quan la Mariluz ha fet la presentació i ha donat les dades, aquest 90% no, de la feina més precaritzada sempre doncs, pel sector de la dona, que és una evidència, i sobretot doncs, que tenim ja doncs, el treball de la Premi Nobel de la Clàudia Goldin, que ja va fer un treball específic sobre aquesta bretxa salarial i, per tant, és una cosa que arrosseguem des de fa molts i molts anys. I nosaltres el que plantegem aquí són diverses accions, val? I la primera potser seria una lluita també contra aquesta feminització de la pobresa, val? O sigui, intentar doncs, a través de plans d'educació, de diferents ajuts, però sobretot de formació, que la dona surti d'aquest punt de pobresa. Crec que aquesta seria una de les accions doncs, més importants. Valorar doncs, tant el treball productiu com el reproductiu, és a dir, que tot allò que la dona fa de doble tasca, no? O sigui, entre la feina i casa, doncs, perquè és la persona que més es dedica a cuidar de la llar, a cuidar dels fills, a cuidar dels pares, i per tant doncs, això hauria d'estar equiparat i hauria de ser tingut en compte de la mateixa manera que ho és doncs, el treball productiu, i no sempre aquella sensació no, de que és menys una cosa que l'altra, perquè recordeu doncs, que fa molts anys l'home doncs, no es podia permetre tenir una família ni pujar-la si no hi havia una dona doncs, al darrere que ho feia. I ara crec que hem assolit la doble tasca, és a dir, ara fem les dues coses, una i l'altra, i per tant doncs, amb això jo crec que hi ha d'haver-hi ajudes i sobretot la corresponsabilitat, és a dir, un tema d'horaris, que sigui més flexible, que anem a aquests horaris europeus, que som l'únic país, fixeu-vos que no hi ha cap país mediterrani que visqui amb aquest horari que vivim en el nostre país. O sigui, els països, inclús Itàlia, Portugal, inclús Grècia, els seus horaris de dinar, els seus horaris de feina de tarda, els seus horaris comercials, tots estan equiparats al nord d'Europa, pràcticament. I l'únic país que queda amb aquesta disbauxa horària és el nostre. I, per tant, això no ajuda en res a la conciliació familiar i hem d'anar cap aquí, hem d'anar cap a aquesta conciliació familiar que se li ha de dir d'una altra manera, que és corresponsabilitat entre les dues parts. Però això, si no tenim uns horaris laborals que ens ho permetin, doncs és absolutament impossible. Jo crec, sincerament, que en això s'ha avançat bastant amb la corresponsabilitat entre l'home i la dona, però que hi ha d'haver-hi doncs, encara molta més pedagogia. Per part nostra, també crearem una línia específica de crèdits per a aquelles dones emprenedores que vulguin engegar un projecte amb l'objectiu doncs, d'impulsar aquesta emprenedoria, perdoneu la paraula, feminista, i després doncs, també donar l'entrada a les dones en aquest sector tan masculinitzat, no? Com és el de l'STEM. És a dir, en aquestes carreres tecnològiques que cada vegada hi ha més dones, però que semblava com que no podíem fer aquest tipus de feines, doncs, escolta, convèncer des de petites les nenes, cada vegada hi ha més nenes que fan el batxillerat científic, doncs fer-los creure que formar-les amb que poden fer la mateixa carrera que un home. I per tant, jo crec que amb tot això doncs, hi ha d'haver-hi molta educació, molta pedagogia, molta sensibilització, perquè es vegi doncs, que clarament doncs, això es pot tirar endavant. Vetllar pels plans d'igualtat, claríssim, que les empreses els compleixin, perquè és l'única manera doncs, que nosaltres puguem tenir exactament les mateixes oportunitats. Volíem impulsar també nosaltres, o volem impulsar un distintiu d'empresa col·laboradora en matèria d'igualtat doncs, que representi una mica un reconeixement a les empreses que sí que estan compromeses doncs, amb aquests objectius. I per part nostra, no sé si hi ha alguna cosa més que no recordi, doncs ja la direm, però per nosaltres això és vital perquè aquesta igualtat entre la dona i l'home. Aquí potser hi haurà una mica de discrepància amb la Núria, que sé que el Partit Popular doncs, ha qüestionat aquestes llistes cremalleres en matèria política, i aquí, a nivell personal, doncs sí que us voldria dir que no hagués pogut arribar a ser mai diputada si no hi hagués hagut una llista cremallera, perquè en la meva generació qui ocupava doncs, tots aquests càrrecs eren més aviat homes i, per tant, doncs, era molt més fàcil al moment d'escollir una llista que hi haguessin més homes que dones. I aquest compromís de tots els partits de fer aquesta llista cremallera, o de la majoria de partits, ha permès que entrem moltíssimes dones al Parlament i que, doncs, si fa gairebé 15 anys hi havia un 20% pràcticament de dones al Parlament, o un 25%, doncs estiguem exactament igual i fins i tot hem acabat la legislatura amb més dones que homes. I, per tant, amb això doncs, jo crec que ens hem de felicitar. Moltes gràcies, Núria Gómez. Sí, no, és que una mica això que comentàvem, no?
abans. Les quotes van ser una primera eina que vam tenir les dones, reivindicar, les feministes, perquè es portessin a terme i se'ns valorés com a dona. Havíem de complir tots els llocs, faltava, què falta una dona? Posem-la. Això ja s'ha acabat, això s'ha d'acabar. Si no s'ha acabat, s'ha d'acabar immediatament, perquè se'ns ha de valorar per la nostra capacitat, la nostra intel·lectualitat, la nostra feina, la nostra manera de treballar i la nostra preparació. No pot ser que jo amb això discrepo de tu, de la llista cremallera, està molt bé, a tu t'ha funcionat perfecte, em sembla genial i no m'hi oposaré jo, però crec que les dones hem d'estar per la nostra capacitat. Que això costarà més? Sí, perquè com que encara hi ha una societat més dominada per homes que per dones, difícilment podrem tenir aquesta visibilitat. Però és el camí que hem d'emprendre. Hem d'ensenyar als joves que les valoraran per les seves capacitats, per el que elles valen, no pel fet d'haver nascut dona, perquè això té molt poc mèrit, no? I jo no vull pensar que estic en un lloc perquè sóc una dona, sinó perquè m'ho he guanyat i perquè m'ho mereixo i perquè he demostrat que tinc capacitat per ser-hi allà, no? Però mentre hi hagi reunions a les 8 de la nit, després de l'hora d'acabar la feina, és molt difícil que les dones puguem trencar aquest sostre que cada 8 de març reivindiquem, quan és el Dia de la Dona, aquest sostre de vidre que encara ens impedeix créixer la totalitat d'allò que volem aconseguir. Ja podem exercir qualsevol tipus de treball. La universitat en aquest moment accedeixen al 51% dels que van a la universitat són dones, no són homes, són dones, 49% són homes, per tant ja tenim accés lliure a la universitat. La meva mare és metge, li va costar moltíssim anar a la universitat, però va obrir un camí, no?, per entendre'ns, i això ara les joves ja ho tenen assolit i a la mà. Però és després, quan s'ha de buscar la feina, el que les dones a vegades es tiren una mica enrere, perquè acabes la universitat amb una edat molt fèrtil, que potser vols tenir parella, que potser vols fer una família. I a moltes empreses, cada vegada menys, però encara existeix, el que et demanin escolta, i tu què? Tens parella? Voldràs tenir criatures? Això hauria d'estar prohibit per llei, perquè a un home no se li pregunta. I això sí que jo ho reivindico molt fort, no? Perquè aquesta igualtat comença ja amb l'educació que donem a casa nostra i també quan estem en un càrrec o polític o en una empresa. Les dones tenim la feina a casa si volem, perquè és la corresponsabilitat de la que estàvem parlant, però és cert que algú ha de tirar endavant també la família. Per tant, és una entesa entre parelles. Vull dir, si tu vols exercir més la teva feina, potser estaràs una mica menys a casa. Però no pot ser imposat per la societat en absolut, perquè quan la societat imposa que la dona es quedi a casa, hauríem de dir tots els partits polítics, i això és inviable, doncs volem un sou per les mestresses de casa, perquè si et quedes a casa, què passa? No cotitzaràs tu la teva seguretat social, no tindràs a la llarga una pensió. Com ho solucionem, això? La imposició que hem tingut fins ara de que l'home és, ja a les coves es veia, no? A la prehistòria és el que anava a buscar, jo què sé, l'animal per menjar i la dona és el que es quedava a casa per cuinar-lo. No, això està canviant i no podem educar els joves pensant que aquests rols s'han de mantenir. Però si no tenim atenció a les persones grans, que l'Estat no se'n fa càrrec, que ens cuidem a les famílies, als nens, si no tenim una llar econòmica, una guarderia per portar-los els primers mesos, si no tenim una sèrie de facilitats que doni la societat, que doni, el govern, l'Estat, difícilment podem accedir a aquests llocs de responsabilitat. Però dones i homes som iguals en aquest sentit de poder exercir qualsevol tipus de treball i és el que reivindiquem. I el dia que vulguem que la dona es quedi a casa, que li paguin un sou. O si l'home es vol quedar a casa, també li paguin un sou. No, vull dir, no hem de frivolitzar, però sí que és molt important que reivindiquem aquesta igualtat que només ve donada per la feina de cada dia. I amb això els polítics tenim molt a dir. Són 8:45, potser ens queden encara dos temes, dos blocs per parlar, per tant, hauríem d'avançar una miqueta i parlar de les propostes dels partits, de quina és la seva posició respecte al debat del transgenerisme, que és un dels debats més complicats avui dia dintre del feminisme i a la política actual. Amb les lleis trans estem veient aquests últims temps com homes que s'autodeclaren dones es presenten a tots els espais
protegits i àmbits protegits de les dones, com ara les cases d'acollida, llocs d'assistència a dones violades, hi ha homes que s'autodeclaren dones i fins i tot estem presenciant com hi ha condemnats per agressions sexuals que es diu que són dones, però que en realitat el que passa és que són homes que s'han autodeclarat dones, que han agredit altres dones i que estan compartint presó i de vegades cel·la amb dones que es troben en una situació de gran vulnerabilitat. Ara s'acaba de publicar a Anglaterra l'informe CAS, que ha tingut un ressò mundial, que diu, entre altres coses, que hormonar menors sanes i sants, que és una barbaritat, que és una negligència mèdica, que no té base científica, que administrar fàrmacs que s'utilitzen per la castració química de violadors no millora la seva salut mental i que en canvi sí que destrossa la seva salut física i que afecta el seu creixement per sempre. Sí que és aquest el debat més complicat que tenim avui dia i, vaja, hauríem de resumir una miqueta, sé que és difícil, quina és la postura de cada partit respecte al que s'ha de fer en aquesta situació en què ens estem trobant en l'actualitat. Qui comença? Vinga. Sí, jo mateixa? Helena. Bueno, jo crec, Núria, Mariluz, tens tota la raó. Jo crec que és un debat complicat, és un debat difícil, però és un debat que s'ha d'abordar. És un debat que s'ha d'abordar i s'ha de treballar i s'ha de mirar. I a més, comentaves a l'informe CAS, tenim casos arreu d'Europa del que està passant i crec que hem d'anar a veure què ha passat als països que en aquest sentit han fet algunes passes endavant, en algun sentit o un altre, no vull dir que no. Hem d'anar a mirar què ha passat allà, hem d'anar a observar, o sigui, no cal fer experiments a casa teva quan els pots mirar què ha passat a fora, no? Jo crec que és molt important això. Jo sobre aquest tema sí que voldria deixar clar el marc en el que el meu partit, el PSC, es posiciona i es mou. També abans comentava la Glòria que el tema de la prostitució pel seu partit és un debat complicat i aquest segurament és un debat complicat també per nosaltres. Jo no sé la resta de partits com maneguen aquest tema. Pel nostre també ha sigut un debat complicat, però nosaltres tenim una arrel que avui és la que nosaltres volem deixar constància en aquest debat. I és pel PSC, doncs, el debat sobre el gènere. Nosaltres som abolicionistes del gènere. El gènere considerem que és una construcció social i cultural creada per aquest sistema patriarcal que volem derogar, no? Per justificar i consolidar aquest poder dels homes envers les dones. El gènere ens fabrica estereotips que ens marquen tant els homes com a les dones, ho comentaven abans, no? Una manera de ser o una manera de fer. I a més aquests estereotips que ens marquen no són neutres, sinó que a més aquests ens serveixen per subordinar-nos a nosaltres, subordinar-nos a les dones envers els homes. Per això des del PSC ens declarem abolicionistes del gènere. Considerem que un nen que vulgui jugar amb una nina és això, és un nen que vol jugar amb una nina, una nena que juga al futbol és una nena que juga a futbol. La proposta del feminisme socialista es basa en el que hem anomenat aquest nou contracte social, que es basa en la igualtat d'oportunitats entre homes i dones i que es renunciï a la jerarquia entre gèneres, típica de la societat patriarcal que vivim. Això no es Creu pot... que alguna llei potser s'hauria de revertir? Bueno, és una pregunta complicada. És complicat. No es pot fer una llei sense que escoltem els experts, no? Realment sí que hi ha un problema, ja la llei transgènere deixem-la de costat, parlem del que és el transgènere en si. En el fons, sembla que es vulgui atacar el fet de ser dona, no? Que ens vulguin fer desaparèixer. Perquè, esclar, si ara tothom només anant al registre civil pot dir que se sent dona, difícilment tindrem aquesta diferència entre homes i dones. Tots serem dones, ningú serà dona. La llei trans no pot servir per atacar el feminisme
i promoure, no sé, l'esborrament de les dones, no? Pensem que sense la compareixença d'experts multidisciplinaris que ens expliquin exactament què és, com pot afectar l'hormonar a un adolescent de per vida per canviar. Una cosa és voler jugar a futbol, voler jugar a ser policia, i l'altra cosa és canviar el teu cos amb una edat adolescent per ser un home o ser una dona, que és diferent de com tu et sents, no? No ens ho podem prendre tan a la lleugera, perquè realment hi ha persones que tenen aquesta dificultat per sentir-se bé en el seu cos, i aquests els hem d'ajudar profundament, però no a qualsevol que li passi pel cap, doncs avui em sento dona, demà em sento home, i així puc accedir a proves físiques més facilitat que una altra persona que realment és una dona, i jo puc accedir a un escalafon de la meva feina i l'altre no. Això s'ha d'anar molt en compte, perquè al final el que estem fent és carregar-nos al feminisme i a les dones, no? Nosaltres pensem que tenim molt de respecte, tenim molt de respecte per altre gènere, i ens posem al costat, evidentment, però amb el suport d'especialistes, psiquiatres, pediatres i experts multidisciplinaris que ajudin a esbrinar el que és real i el que està impulsat per una corrent del que vol, nosaltres pensem, esborrar a la dona una mica amb tota l'essència i deixar de costar la passió de ser dona, no? No és dona ho digui, sinó una persona que neix amb unes característiques específiques, perquè gènere, l'altre dia vaig llegir en un article que n'hi ha 33 de diferents, aviam, perdona, no sé, és com molt complicat, no? Si realment volem ensorrar a la dona, penso que aquest és el camí per carregar-nos a tota la nostra essència de dona i la passió de ser dona. I no existeix el debat en sentit contrari, oi? No es qüestiona què és un home, o si una persona que se sent home és un home i per tant ha d'accedir als espais dels homes i als privilegis que encara mantenen els homes. Tothom vol ser Mira, dona. Marilu, Tothom vol ser dona, alguna cosa tenim excepcional, no? Què pensa Glòria fixa't Freixa? que al lavabo del Parlament tenim Ai, sí. al lavabo de dones tenim 5 cartells, 5, val? El de la copa menstrual, el de trans, el de l'alletament, el dels discapacitats, tots el de les dones, i el d'home... I el de dona, el de dona. També, clar, bueno, sí, també hi som. Llavors, hi ha un altre només amb un home, val? I va venir una professora australiana una vegada a la visita i es va quedar mirant allò i va dir, perdona, però això què és? O sigui, quin sentit té tot això? O sigui, ells aquí solets i tots els altres en el de dones. No sé què vol dir, però realment n'hi ha per plantejar-s'ho, perquè fa com un efecte com molt estrany. Dit això, que és una anècdota però que crec que pot fer pensar... Però sembla una anècdota, però realment precisament les dones som les més necessitades d'uns lavabos amb intimitat, amb seguretat. Per tant, això vol dir que els lavabos de les dones són el lloc més insegur de tots, perquè és on hi ha més varietat i per tant hi pot entrar qualsevol. O sigui, no és per insegur, perquè el Parlament, evidentment, doncs hi ha control d'entrada i tot, però bueno, o sigui que no deixa de sorprendre que ells estiguin allà solets, ningú més hi tingui dret a entrar, i nosaltres compartim amb totes les possibilitats que hi ha al món. Bueno, és una anècdota, però una anècdota que fa pensar, estic d'acord, Marilu. I després, només dir-vos, des de Junts per Catalunya, un respecte absolut per tot el tema transgènere. De fet, nosaltres estem... Ara mateix acaba de sortir, aquest 4 d'abril, la resolució del Consell de Drets Humans que demana respecte, no? Demana que tots els estats, fa una crida als estats perquè combatin tot qualsevol tipus de discriminació, de pràctiques perjudicials contra les persones intersexuals, i és la primera resolució que hi ha de l'ONU en aquest tipus. Per tant, estem absolutament a favor de tractar aquest tema, de parlar-lo, de consensuar-lo amb tots els experts, de que es legisli. Ara això, sí, de cap manera sense una seguretat jurídica, de cap de les maneres. Som molt conscients de la problemàtica, s'ha d'acompanyar moltíssim a tots els pares que es troben davant d'aquestes situacions. Això sí que és una situació molt nova amb el percentatge que s'està donant avui en dia, perquè probablement abans n'hi havia però no sortien els temes o ningú gosava dir una cosa així, ara sí, però s'ha d'acompanyar els pares, perquè penseu que jo, que tinc amics que s'han trobat en aquesta situació, no saben què fer. Per tant, recorren a l'escola, recorren als psicòlegs per veure com s'acompanya aquesta criatura,
Ara, d'aquí el que estaves plantejant de la hormonació en aquestes edats, doncs home, jo m'he trobat amb casos d'una amiga meva que em diu la nena em manifesta això, la nena es comença a vestir com un nen, la nena diu que potser voldrà canvis a la seva vida, que es reconeix com a noi, es canvia el nom, es canvia el nom a Instagram, es canvia el nom a tot arreu, i tenia 15 anys, no? I ara, amb 17 anys, li diu, mare, ja ho tinc clar, és que sóc dona, però sóc lesbiana. Bueno, doncs, a veure, imagina't si fem un canvi en el cos d'aquesta persona amb 11 i 12 anys. O sigui, és que, vull dir, vaja, jo crec que això és impossible que ho puguem decidir nosaltres aquí. Això s'ha d'escoltar als experts, s'ha de mirar també en el dret comparat doncs, què és el que està passant i s'ha de legislar per recollir totes aquestes persones que se senten diferents i que per tant necessiten un canvi, acompanyar-los, però tenir tota la seguretat de que quin és el moment en què realment es puguin arribar a fer canvis físics, perquè és que potser després no hi ha marxa enrere. I ja hi ha hagut algun cas... Totes esteu parlant d'aquest assessorament especialistes, de psiquiatres, de psicòlegs, d'altres especialistes de la medicina, però la nova llei trans espanyola d'això ho prohibeix. Creieu que potser cal fer algun retoc en aquesta llei perquè això que esteu proposant sigui possible? Està a punt de sortir una llei pròpia aquí a Catalunya i nosaltres estem disposats doncs, a seure'ns i a parlar-ho i a tractar-ho, perquè amb això nosaltres tenim competències. Sense l'orientació dels experts ens equivoquem absolutament, perquè no en sabem tant, no? Pel nostre compte. Jo tinc molt a prop un cas transgènere, molt a prop, molt a tocar, i realment ha sigut molt complicat. I sort que hem pogut estar acompanyats d'experts, perquè si no et sents en un món molt perdut totalment. I s'ha de respectar quan és un transgènere de veritat, no quan és una moda, que és el que realment pot preocupar i ens ha de preocupar més a la societat. Jo crec que la qüestió... Perdona, Manu, jo crec que la qüestió... comentaves la Núria, quan és un transgènere de veritat, jo crec que el que hem de garantir és que qualsevol que vulgui fer qualsevol pas ho faci amb plena seguretat del que està fent i acompanyat totalment amb el que estigui fent, però quan fas un pas tan important a la teva vida siguis conscient plenament de que ho fas i que ho fas amb totes les conseqüències, o sigui, que prens una decisió formada i consensuada, no? Jo crec que també, clar, que es barregen molts temes, perquè voldria endreçar una mica, al meu cap, crec que és un debat que socialment no hem tingut i que hi ha veus que s'escolten molt, però que no hem pogut seure tranquil·lament a parlar-ne com a societat. I això passa amb moltes famílies que arriba el moment i no saben què fer-ne, perquè no hi ha hagut un debat social ben fet. Jo crec que aquí és important, per una banda, a qui vulgui tenir els recursos per prendre una decisió important a la seva vida i a les seves famílies poder-los donar, però qui ho vulgui fer i no tingui els recursos o no tingui aquell suport familiar, doncs, malgrat que la teva família no t'acompanya, doncs t'acompanyi algú altre. Jo et dic, Mariluz, sé que és un tema molt complicat, és un tema que hi mereix molt de debat, i aquí jo també vull deixar clar que jo represento una formació política on el debat és mogudet i vull respectar la posició política del meu partit, òbviament. Com a particular podria parlar-ne molt, però jo vinc en representació d'un partit també. Hem de ser molt curosos amb el que diem. Estaríeu totes, per tant, d'acord que a la pròxima legislatura es pogués presentar al Parlament de Catalunya l'informe Trànsit que ha elaborat l'entitat organitzadora d'aquest debat, Feministes de Catalunya, i que dona dades com, per exemple, que en els últims 10 anys el cas de nenes que volen transicionar ha augmentat un 7.000%. I són dades que provenen, és simplement un tractament de dades oficials, de dades de la Generalitat, que s'han pogut presentar al Senat francès, però que fins ara no s'han pogut presentar al Parlament de Catalunya, que és la seu de la sobirania popular catalana. Estaríeu d'acord que la pròxima legislatura es pogués presentar aquest informe al Parlament?
És que, Mariluz, has de pensar que nosaltres, per fer una llei, la llei trans està sobre la taula a Catalunya, s'ha d'escoltar absolutament a tothom, perquè comença com un període de determinats mesos on tothom ve a comparèixer a explicar a la seva. Per tant, evidentment que estaríem d'acord, tant si en una sola comissió es ve a explicar aquest informe, que no hi ha cap problema, com si nosaltres com a partits, evidentment, cridem a les feministes de Catalunya o als autors d'aquest informe a que vinguin a comparèixer per explicar la seva posició en la llei trans. Això és gairebé obligat amb totes les lleis, s'escolta absolutament a tothom i passat aquest període és quan, amb tota la informació, es fan les esmenes al text original de la llei tenint en compte totes les participacions. Amb un Núria Gómez, també hi estaríeu d'acord? Amb un debat ampli a la societat, vull dir, no pot ser una cosa tancada, ha de ser escoltar també, a part dels que estem implicats en política, també la societat i les associacions que emparen el transgenerisme, que n'hi ha diverses a Catalunya. Doncs ens queden 13 minutets i no voldríem deixar de parlar d'una qüestió important, tot i que a Catalunya i al conjunt de l'Estat és il·legal la pràctica dels ventres de lloguer, però sí que és veritat que és una pràctica que s'està portant a terme en alguns països de l'estranger i que després és legalitzada a Espanya. Per tant, al final, una mica el resultat és el mateix. Creieu que caldria prendre més mesures de control dels ventres de lloguer o fins i tot prohibir la inscripció dels nadons que s'hagin contractat a l'estranger? A Espanya és il·legal i nosaltres, el Partit Popular, creiem que la llei s'ha de complir, no? Això va per endavant. Després hi ha diferents aspectes d'això que estem comentant dels ventres de lloguer. És negar a la dona que senti res per aquell nadó que porta, perquè després l'ha de donar perquè no és seu. Llavors, què és la maternitat? Això per un costat. Després hi ha una mercantilització, hi ha uns diners de per mig. Després es va fer aquesta gestió que no es pot fer aquí a Espanya, es fa, per exemple, als Estats Units, hi ha hagut un cas molt famós no fa massa, i després aquell nadó se l'inscriu al consolat i és un espanyol. Llavors, tot això s'ha de debatre i s'ha de debatre àmpliament. Jo estic molt contenta en aquesta taula que estem fent avui perquè estem abordant temes que són de dona i que realment estem obrint possibles futurs debats. És que no podem oblidar que un cop s'ha gestat aquesta criatura il·legalment, després hi ha un nen, i aquest nen quins drets té? La mare que l'ha portat al ventre, res, és una dona que és una gestant, no té cap importància, no res, se l'ha llogada. I la mare biològica ja no existeix perquè ja no s'ha considerat que seria la mare. Per tant, hi haurà una mare adoptiva, entre cometes, i un altre que amb un embaràs no li dona res al teu fetus, al teu bebè, quan el portes a dins. Tot és asèptic. Som un recipient on fem criatures i no donem res a canvi. Vull dir, clar, jo em sento denigrada com a dona. Jo tinc 3 fills biològics, 2 adoptats, però els biològics, que vull parlar d'això, no? Clar, pensar que dins meu he portat a un ésser però que no li he donat res, com a mare i com a dona, no hi estic d'acord. Com ho podem abordar? Realment s'ha de fer un debat molt ampli. Jo estic en contra del ventre de lloguer. Jo personalment, no tant com a partit, que el partit està més per veure com ho fem, però jo personalment crec que la dona no ens podem denigrar d'aquesta manera. Un úter és quelcom més que un òrgan que només serveix per reproduir. Jo quan he portat un fill a dins meu vull entendre que li he donat una cosa molt important de mi. Per tant, a nivell personal, totalment en contra. A nivell de partit, és una cosa que s'ha d'anar estudiant i s'ha d'anar parlant. Però sempre que hi ha uns diners pel mig, totalment en contra, també el meu partit. Creieu que des del Parlament de Catalunya es poden prendre mesures per regular i per evitar que es produeixi a la pràctica els ventres de lloguer? Potser, Glòria Freixa, que ens queden només 10 minuts. Jo entenc que està prohibit, per tant, no sé quina mesura pots fer quan ja hi ha una llei que ho prohibeix. Perquè no es practiqui a l'estranger i aquestes criatures es legalitzin aquí a Catalunya. Mira, és que una cosa és l'opinió personal, que és el que deia la Núria.
hi ha diners pel mig, es lloga una persona per tenir una criatura. Jo no hi veig cap problema amb la mare que faci això per donar la criatura, si això ho considera. Ho trobo brutal, duríssim, no m'ho puc ni imaginar, però bueno, entenc que hi ha coses molt pitjors. Jo el que sí que voldria dir és que aquí s'haurà d'afrontar moltes més coses, perquè estem parlant del ventre de lloguer, dient que no té cap dret la mare biològica, però s'ha de saber moltes més coses, perquè fixeu-vos que tota Europa ja està legislant per donar drets als infants que han estat concebuts in vitro, perquè sàpiguen qui són els seus pares. Quan tots els que han anat a fer la donació lliurement, sense fer una cosa tan dura com el ventre de lloguer, ho han fet sense pensar en res. Han pensat uns dinerons, total res, dono una mica de líquids i que facin el que vulguin. I ara resulta que et podràs trobar algú a la porta de casa dient-te: escolta, que ets la meva mare o ets el meu pare. I a sobre Europa ja va en aquesta direcció. És a dir, que és un altre debat que també hem d'obrir amb el del ventre de lloguer, i un altre debat encara més profund, les adopcions. És a dir, el ventre de lloguer és la gran discussió, perquè no hi ha manera per les famílies que poden donar-ho tot i no poden tenir fills i volen, i potser amb una in vitro no es poden quedar embarassats, i ens trobem que aquí els procediments d'adopció són la vergonya més gran que viu la humanitat. Nens morint de gana per tot el món i les famílies esperant 4 anys per tenir el primer fill. I per tenir el segon ja ni us explico, desesperació. I aquí sí que no hi ha... O sigui, aquí hi ha uns controls que no s'acaben mai. En canvi, amb el ventre de lloguer no sabem si la mare estava bé, si estava malament. Segurament els hi garanteixen moltíssimes coses, igual que suposadament es garanteixen amb aquestes donacions d'òvuls i d'esperma, però realment és increïble que es negui la maternitat i la paternitat d'aquesta manera, i en canvi s'estiguin buscant totes aquestes fórmules. Jo crec que com a societat ens hem de plantejar si no podem acabar de tancar el cercle, no? Tanta gent que pot oferir, tants nens esperant, i resulta que hi ha certificats d'idoneïtat que es deneguen només perquè et poden preguntar: estaves preparat per ser pare? Bueno, encara no, i ja ho estaré. Molt bé, es tanca l'expedient, s'espera un any més. Per tant, jo crec que aquest debat s'ha de tenir sobre la taula. No estem tenint fills els catalans i, per tant, s'estan buscant moltes sortides i, a més, els necessitem. Necessitem créixer com a població també en aquest sentit, perquè si no se'ns envellirà la població, com està passant a tot arreu. Per tant, és un debat que jo posaria sobre la taula en global: el ventre de lloguer, els donants d'espermes i les adopcions, perquè al final es tracta d'un tema de maternitat. Jo aquí discreparé una mica, perquè totalment d'acord en el que, tal com està muntat el sistema d'adopcions, és avergonyant, perquè són filtres molt durs, són molts anys, és molt difícil per les parelles, al final moltes acaben tirant la tovallola, però no crec que qui opta per l'opció del ventre de lloguer és perquè no pot adoptar. Jo crec que és una altra qüestió. Nosaltres sí que estem totalment en contra dels ventres de lloguer. Creiem, a més, que és una forma més de violència vers les dones. Ens mercantilitza, això que comentaven abans de la prostitució, ens compren, ens venen, i nosaltres estem totalment en contra dels ventres de lloguer. És veritat, això està passant fora, i arribant aquí dins hi ha com aquest buit legal que no hem regulat, de què passa amb aquests nens que venen aquí, no? Que venen de ventres llogats de fora d'Espanya. Alguna cosa hi hem de fer i alguna cosa hem de regular. Hem de tenir el debat. Jo crec que a més aquest debat d'avui que heu organitzat ens posa sobre la taula que ens falta molt debat en molts temes, que segurament des de la política no s'ha prioritzat alguns debats dels que avui han sortit aquí sobre aquesta taula, i que més d'hora que tard, doncs crec que hem de tenir. I creieu que potser també hem considerat des de la societat tan estrictament necessari, imprescindible, el fet de ser mares i pares, i aleshores som capaces de fer-ho per qualsevol mitjà? És un dret ser mare? No. Ser pare i ser mare no és un dret. El fill té dret, el pare i la mare no té dret a tenir un fill. Això no és un dret, no s'ha d'adquirir aquest dret perquè no existeix. Com dèieu, hi ha molts nens per adoptar i potser el que s'ha de fer és facilitar l'adopció. També podem parlar de
d'aquesta altra part, de l'ovodonació. Els òvuls d'una dona posats en l'úter d'una altra dona. Dues persones que viuen en parella, dues dones i que volen tenir un fill i llavors, perquè sigui una mica de les dues, òvuls d'una al ventre d'una altra. Bé, no acaba de ser res més que un ventre de lloguer, també. Aquí es podria barrejar el sentiment de l'estimació perquè són dues dones que viuen en parella, no? En el fons és una mica el mateix, però amb diferències, Penso que, tal com heu dit, aquest debat no està encara a la societat, però com que està prohibit, no es pot fer aquí, doncs, sembla que el deixem de costat i això corre molta pressa que aquest buit que comentàvem dels nens nascuts a l'estranger, en un ventre de lloguer, venen aquí, són espanyols, però una situació estranya, sí. Ens queden 4 minuts, o sigui que seria 1 minut d'or per cadascuna. Primera de totes, Núria Díaz. Perdó, Núria Gómez. Ara he fet aquí una barreja, després de 2 hores No passa us he res. barrejat els noms. Núria Gómez, sisplau. Tenim a les mans la possibilitat de canviar les polítiques feministes i apropar-les a la societat. Ha quedat palès que ens separen molts plantejaments i que la política, a cada partit aquí representat, té un tarannà diferent a l'hora d'expressar-la. Però hi ha una preocupació en comú, els drets de les dones, que això ens ha unit molt avui. Estar preocupats no és la responsabilitat dels polítics. La nostra màxima responsabilitat és estar ocupats en millorar el present de les dones i el creixement de la participació en tots els àmbits a l'abast. Cal detectar els moviments socials que generen el conflicte, que no ens deixa avançar i que hem exposat àmpliament en aquest debat. Des del Partit Popular de Catalunya diem alt i clar que la passió de ser dona no ha de quedar esmerçada per la invisibilitat que generen de polítiques mal plantejades. Que tants segles de lluita, tantes morts de dones defensant el creixement de drets no poden quedar convertits en meres anècdotes que traiem a relluir 2 cops a l'any, com dèiem abans, el 8 de març i el 25 de novembre, que la nena és una prioritat en la formació i el respecte. Treballem amb coratge per a tot això que acabo de comentar. Moltes gràcies. Glòria Freixa, sisplau. Bé, nosaltres des de Junts per Catalunya creiem que cal acostar aquesta lluita a tots els sectors de la societat. Creiem que hi ha un discurs que exclou a part d'aquesta societat i que se sent llunyà. Creiem que aquest feminisme ha d'acostar a la societat a veure aquests drets i que tots hem de lluitar per ells. Crec que no pot tornar a passar que hi hagin les comissions de feminisme del Parlament formades pràcticament només per dones, que això vol dir que seguim sense interessar al sector masculí de la ciutadania i que no es fan la lluita seva. I creiem que, a més, s'ha d'utilitzar una comunicació amb les dones que apropi des de la meva mare fins a la meva filla, fins als nets, és a dir, que arribi a la caixera del supermercat, a l'empresària més important de Catalunya, perquè a vegades la lluita feminista s'ha convertit en una lluita elitista i fa que aquests drets no se senti que representen a totes les dones. I crec que ho hem de fer proper, crec que ens hem d'acostar, crec que hem de fer polítiques entre totes que tornin a donar-nos el poder que tenim com a dones i que, a més, crec que hem demostrat sobradament al llarg dels anys el lloc que nosaltres mereixem. Des de Junts per Catalunya seguirem lluitant per les polítiques d'igualtat, seguirem lluitant pels drets de les dones i seguirem lluitant escoltant a totes les dones, que creiem que és bàsic perquè tots anem a una. Moltes gràcies, Helena Díaz. Bé, els i les socialistes apostem contundentment per la defensa dels drets de les dones i per les polítiques feministes com a instrument necessari per aconseguir una societat lliure de masclisme. Per aconseguir-ho, necessitem un govern feminista que impulsi polítiques públiques que garanteixin els drets de les dones, acabi amb les discriminacions estructurals que patim pel simple fet de ser dones i alhora també alliberin els homes de la masculinitat clàssica, diguem-ne. Malauradament, Catalunya porta massa temps, massa anys sense prioritzar l'agenda feminista. Nosaltres volem prioritzar-la, implementant polítiques feministes, especialment aquelles centrades en la lluita contra la violència masclista, l'eliminació de la bretxa salarial, la resta de discriminacions laborals, el foment de nous models de masculinitat que afavoreixin la corresponsabilitat, l'abolició dels ventres de lloguer i la prostitució també, no?
Jo volia agrair-vos a Feministes Catalunya l'oportunitat d'avui d'estar aquí, de poder contrastar idees amb la resta de companyes i també que ha estat un plaer estar amb la Mariluz i amb la Núria i amb la Glòria. Doncs moltes gràcies a totes. Molt bé. Ens hem passat uns segons de les 9 del vespre, que era el que estava previst. Han estat amb nosaltres Elena Díaz, del PSC, Glòria Freixa, de Junts més Puigdemont per Catalunya, i Núria Gómez, del Partit Popular. Tornem a lamentar l'absència dels altres 3 grups que havien estat convidats a aquest debat i que no han estat. També personalment agrair a Feministes de Catalunya l'honor de poder fer aquest debat previ a les eleccions i tant de bo que n'hi hagi més, que els drets i les qüestions que afecten a les dones i a les nenes estiguin molt presents en els debats d'aquestes eleccions al Parlament de Catalunya.